Tanquem la porta, tanquem la porta. Sí. Sisplau, comencem la sessió. Molt bé, si us sembla, com que ja passa 10 minuts de les 12, comencem la sessió. Bon dia a tothom i benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. En primer lloc, voldria disculpar l'assistència de la directora, que avui tenia previst ser aquí, però per temes personals ha hagut de desplaçar-se a Girona. De totes maneres, estem molt contents que esteu aquí. Ja sabem que veu començar el dia 26 i encara queda una sessió pel dia 10. Però la d'avui, doncs, us la presentaré jo i em ve molt de gust fer-ho. La sessió d'avui, que és la segona jornada d'aquestes d'escola d'estiu, en la que reunim sobretot a les unitats de formació i les persones més vinculades directament amb la formació a les administracions públiques, la dedicarem en aquest títol que en diem Aprendre en un món diferent. Sabeu que des de l'escola difonem i compartim les millores i els avenços que es fan amb les diferents unitats, perquè amb les trobades i amb compartir-ho doncs trobem una mica el camí que hem de seguir entre tots. En aquests moments nosaltres estem preocupats per diferents coses, però sobretot, com sempre, amb el tema de la qualitat, amb el tema de l'avaluació, amb el tema d'innovar dintre d'aquest món i també en el tema, en aquest gran tema que ja vam demanar, la directora va demanar en l'última reunió de responsables de formació, en aquest gran tema que tenim per aquest any, que és el buscar un nou model d'aprenentatge. És a dir, en aquesta pregunta que ens fem de
quin model de volem pel futur. Com hem de donar resposta nosaltres des de l'escola, doncs com a mitjà propi que som amb la formació, com a gent especialitzada, com a gent que coordinem a les unitats, com a la nostra voluntat que hem tingut sempre de ser transversals, doncs volem fer aquest esforç i posar a l'abast de tothom i recollir una mica el consens i la col·laboració de tots vosaltres per trobar aquests camins cap a un nou model. Bé, sabem doncs, tots que aquests canvis tecnològics que han arribat doncs, ens han sacsejat a les administracions i sort que ens han sacsejat i ens ajuden doncs, a moure'ns i a trobar camins diferents. No? Tenim una altra manera d'aprendre, sabem doncs, de que la informació està a la xarxa, això ja fa molt temps que la sabem, hi ha molts de nosaltres. Jo moltes vegades dic sense el Google no podríem viure, doncs sabem que ara ja la tenim en el mòbil, la informació la tenim molt a prop, ens la posem a la butxaca i també doncs, interactuem amb molta altra gent a les xarxes socials. Això és una gran font de col·laboració, és una gran font de compartir, una gran font d'aprenentatge, una gran font d'informació. A vegades la línia que separa la informació de l'aprenentatge cada vegada es va difonent i se'ns està fent una mica com un gelat a l'estiu, no? Perquè passem d'una cosa a l'altra sense adonar-nos-en. Nosaltres doncs, hem après que això d'aprendre de forma col·laborativa, compartint amb els altres i tal, doncs és una cosa que, a més, ens ajuda a passar-nos millor i a fer-ho millor i veiem que surten moltes coses i que dels altres podem aprendre molt. Aquesta penso que és una experiència positiva que hem de continuar, sobretot potenciant i explotant de cara al futur. Busquem i trobem doncs, amb altres persones, amb grups més o menys especialitzats, en allà on ens apuntem per interessos, doncs, la manera de com treure'ns d'un embolic, com solucionar un tema concret i a mesura que ho anem fent ens agrupem de determinades maneres i amb professionals, amb gent no tan professional, però en tot cas trobem experts, persones que ens diuen això ho pots fer-ho d'aquesta manera i ens ho solucionen en molt poc temps. I llavors això ens dona una idea de que estem avançant doncs, cap a, doncs, potser cap a comunitats d'aprenentatge o a vegades doncs, ens trobem també que compartim les nostres experiències, les pràctiques, les dificultats i això també ens adonem doncs, que també avancem cap a aquesta idea que està donant solució a molts llocs i a molts col·lectius de les comunitats de pràctica. No? Per tant, hi ha una sèrie de canvis, una sèrie de coses, una sèrie d'eines que tenim al nostre abast, que totes ens venen o ens han anat venint una mica, però algunes se'ns han apilat, i nosaltres doncs, les hem anat incorporant i de vegades de tant en tant necessitem aturar-nos una mica, reflexionar, pensar, ordenar i per donar un millor servei finalment. No? Aleshores, pels que no veu venir el dia 26, la Joana m'ha demanat que us faci un breu resum, no sé si tots els que esteu aquí veu poder venir, però pels que no veu venir, que us faci un breu resum i que us digui doncs, que la primera sessió va ser de bones pràctiques. En aquesta sessió de bones pràctiques van participar la comunitat de Múrcia, ens van explicar una experiència que tenen d'estades, o sigui, barregen persones de diferents unitats i fan estades amb altres unitats. Això els hi ha resultat com una cosa positiva, penso que és una idea. La Diputació de Barcelona ens va explicar la seva experiència d'aquest lloc que té, que és la Comunitat de Recursos Humans, aquest lloc que el té ple de continguts, ple de coses i que també és una molt bona idea, que no és d'ara sinó de temps, però a mi m'agrada visitar-la, hi veig moltes coses i en fi, penso que és un bon sistema. El Departament nostre d'Economia tenen aquest altre programa que fa temps que l'assagen, jo abans estava a Economia, per tant ho conec, fan com un programa de comandament i de directius, amb els quals doncs, els impliquen molt en projectes de la seva unitat, en coses que la gent planteja en els seus equips, que fan de forma col·laborativa, i però que sobretot tenen a darrere un projecte i una idea de transferència en el lloc de treball. Aquesta idea doncs, de que es noti allò amb el qual nosaltres hem estat treballant i hem estat fent una mica de tasca. Després ho posen tot a la intranet, ho comparteixen i penso que és una altra bona eina que estan duent a terme i que ja han fet diverses edicions i els està donant resultat. Finalment, doncs, també van venir els de l'Institut Català del Sol,
Aquests que són la primera entitat autònoma que va tenir la Generalitat, jo crec que són de l'any 80 o 79, la seva creació, és la primera que hi va haver. Aquests al començament doncs, eren els que tenien sol, sol urbà, sol no sé què, i ara doncs, ens van venir a explicar una cosa molt diferent, que era com amb pocs recursos i un mòbil doncs, podíem fer uns videostreamings. No? Per tant, doncs, la gent doncs, que està més involucrada o altres, doncs, veiem doncs, com es van estenent les coses i com n'estem aprenent a fer un ús, perquè també aquesta política d'austeritat forçada amb la qual ens hem trobat ens ha obligat a mesurar molt bé els recursos, a no malversar-los, a tindre molt clar doncs, que el que estem fent s'ha de poder avaluar, s'ha de poder mesurar, en quin col·lectiu ho fem, a no duplicar-nos les accions, a coordinar-nos els uns amb els altres, i tot això jo crec que ho estem fent, diguéssim, bastant bé. Bé, dit això, doncs, diria que, en fi, que totes aquestes experiències tenen un denominador comú, que és doncs, buscar nous models d'aprenentatge, noves maneres doncs, amb les quals les persones i els col·lectius que formen part de les administracions podem anar avançant i podem anar aprenent. Avui, per això, comptem doncs, amb la Dolors Reig, ja l'heu vist, molts ja l'heu saludat. Jo ara no us faré la presentació, després la Joana li he demanat, sisplau, que em faci una breu presentació just abans de que comenci el seu Parlament. No? Sabeu la seva llarga expertesa, per això li hem demanat que vingui, que ens ajudi doncs, a reflexionar en aquest tema d'aprendre en un món diferent, que ens posi les idees, que ens posi les idees clares, que ens aclareixi coses. A mi, una de les coses que sempre m'ha agradat d'ella i de les seves ponències, de les seves plantejaments, és que té com una vocació de fer fàcil allò que per altres a vegades ens resulta difícil. I per tant, jo crec que sempre, per damunt de tot, ha tingut aquesta idea de comunicar, però de fer-nos perdre la por i pensar que res és un repte que estigui molt amunt, sinó que tots hi podem arribar-hi. I que si d'aquell moment nosaltres no hi veiem el camí, doncs ella ja ens l'ensenya. No? Aquesta és una cosa que sempre li he agraït i que m'ha agradat i que penso que la gent que l'ha sentit doncs, s'ha adonat que és un dels seus valors positius. No? Doncs si us sembla, jo ja no dic res més, m'encanta que estigueu aquí, i Joana, si vols, fas una breu presentació i de seguida deixem la paraula a la Dolors, que avui és com si diguéssim l'estrella. Abans d'acabar de presentar la Dolors, cosa que igual no serà massa necessària, però que farem igualment, abans d'això us volia dir que tenim un petit detall, que és un panell d'intercanvi de coneixement, una mena de gest simbòlic, que teniu unes fitxes i si voleu oferir-vos ajudar o demanar ajuda, ja ho tenim, ho vam començar el dia 26 i està viatjant per la nostra escola d'estiu. Us explico també que ara mateix estem emetent en directe, per tant saludem a les persones que ens estan veient des del seu lloc de treball i que disposem ja de la presentació que farà avui la Dolors, ja la tenim penjada al web, vosaltres la podreu consultar també juntament amb la resta de materials de les jornades que, com sabeu, en els propers dies doncs, us passarem. I ara ja sí que presento a la Dolors Reig. Com molt sabeu, doncs és una psicòloga social que investiga ben a fons la web 2.0 i que fa molt d'incís, un gran incís, en la relació entre psique i social media. Tot això ho fa bàsicament des del seu blog El Caparazón, del qual som seguidors moltes persones de les que estem a la sala, i de les xarxes socials en Twitter fonamentalment, això ja ho sabeu. És un plaer seguir-la, ens va descobrint, va curant continguts, ens ofereix formació e informació des del seu blog. A més d'això, la Dolors és consultora i formadora en dinamització de xarxes socials, en estratègia social media, i també és consultora de la Universitat Oberta de Catalunya, així com responsable d'innovació en el learning in ESDI, entre altres persones, com ella diu. Responsable entre altres persones. Bé, hi ha persones a les quals les escoltes o les llegeixes o les veus un cop o dos i ja pots endevinar el discurs, ja pots esperar què és el que vindrà. Afortunadament, la Dolors, si ella m'ho permet de dir-ho així, és una exploradora 2.0 tan aguerrida que podeu estar preparats per a la sorpresa. I ara ja la deixo. Endavant, Dolors. Vinga. Això de la sorpresa, ja, dic, això de crear expectatives sempre m'espanta, però ja, si voleu que us sorprengui, no, penso que sí que ho faré, penso que sí que ho faré per una qüestió d'evolució personal.
Jo baixaré d'aquí un moment, però és que tinc uns vídeos aquí que m'estimo més posar des d'aquí. Vale? Bueno, en primer lloc, agrair-vos que em convideu a estar aquí amb vosaltres. Realment penso que sí que... els hi comentava, hi ha presentacions que les fas i les fas... o ja les has fet d'altres vegades i les fas, les repeteixes o que no són tan motivants, i aquesta en concret ahir me la mirava i pensava, ostres, és que em ve de gust explicar-la, cosa que no sempre passa, ja us dic, quan em fas moltes de semblants no sempre passa. Em ve de gust explicar-la perquè penso que el que sí que estic introduint últimament, per això us deia que segurament sí que us sorprendré, és un element de reflexió molt potent al voltant de tot això. Jo no sé si és que m'agrada portar la contrària una mica, penso que potser sí, però quan tothom tenia molta por d'aquestes coses, jo deia, ei, que no passa res, aneu endavant, i ara que tothom va endavant, a vegades em dóna la sensació que hi ha coses que hem de preservar, o me n'estic adonant que hi ha coses que potser em passava d'optimista, segurament això segur, sempre em passaré, és una qualitat ja personal, penso, és una actitud personal, no es pot ser pessimista si un és optimista, costa molt canviar de punt de vista, a més no és massa bo canviar-lo, però tot i així sí que me n'adono que hi ha coses que potser estem perdent i que potser valdria la pena encara preservar. O sigui, després d'explicar-vos tot això, intentaré fer una reflexió al voltant de la contra, al voltant de sí, està molt bé, però també valdria la pena que conservéssim del món no 2.0, del món d'abans d'aquest canvi de paradigma, jo sempre dic que està canviant molt el món, estan canviant moltes coses, d'abans d'això també cal que preservem una sèrie de coses. Més que res perquè sí, perquè al final el propi optimisme et porta això, et porta a ser una mica conservador també d'aquelles coses que valen la pena conservar. No, no de tot, no, no, però no és un optimisme que digui trenquem amb tot i anem endavant, sinó hi ha coses que potser no val la pena trencar i al contrari, potser val la pena mirar de preservar tot el que puguem. Ja veureu per què us ho dic, però abans que us anticipeu, últimament diuen no, és que la Dolors està tornant pessimista. No, no, en absolut, no és pessimisme. Però sí que és aquest element potser de voler treure el millor del que està passant. I segurament del millor també hi ha coses antigues que val la pena que les deixem com estan. En fi, comencem amb un tema una mica més quadriculat, d'alguna manera, racional, que és veure quines són les tendències que els experts en el món de l'educació, en aquest cas superior, per això m'ha semblat el més assimilable al que feu, adults, gent ja formada, el que preveuen, el que preveiem, perquè estic al comitè de l'Horizon 2014, en aquest cas el vam fer mitjançant un Delphi, amb experts de tot el món. És un problema això, perquè els nord-americans, quan es tracta de dir quines són les tendències que venen a l'educació, tiren milles. I jo sempre havia de fer el contrapunt de dir, escolta'm, això de que d'aquí a 1 o 2 anys, per exemple, a les universitats d'aquest país o del meu context, ja estaran integrades en social media i les noves formes d'aprenentatge online, és com una mica relatiu. A Berkeley i a Harvard i a tots aquests llocs segur que sí, però aquí a mi sempre em toca fer una mica de ei, no us passeu tant, ja tireu una mica enrere. Però vaja, de totes maneres hi ha un horizon iberoamericà, si el voleu consultar, que en aquest cas a mi m'agrada més aquest perquè hi estic jo, però que també està molt bé, al voltant de quines són les tendències en educació en escenaris d'1 a 2 anys, de 3 a 5 anys o de 5 o més anys, en escenaris ja més estratègics. D'acord? De totes maneres, si us les he posat en aquest cas és perquè me les crec més que d'altres vegades. A vegades em sap molt greu posar-les perquè a més és un mètode Delphi i a més és un mètode Delphi que sabeu com funciona. Al final de 50 idees n'acabem traient 6, però potser la setena també estava molt bé i no apareix. O sigui, acaba sent una mica reduccionista. De tota manera, ja us dic, en aquest cas penso que sí que està força adaptat, potser hem d'allargar els períodes, però sí que està força adaptat al que penso que és essencial del que ve en formació. M'agrada molt perquè en principi és el primer any que no ens centrem en el detall tecnològic, que no diem el que ve és realitat augmentada, el que ve és impressores 3D. Tot això és important, però si us hi fixeu, se centra molt més en detalls conceptuals. Segurament la meva pròpia evolució aquesta, des de l'al·lucinació tecnològica de ui que xulo això i aquest gadget i aquesta cosa tan maca, mira què fa, segurament no és algú personal, sinó que tots els que ens estem dedicant al món de l'educació estem començant a posar els peus a terra des d'aquesta al·lucinació tecnològica i a veure que les possibilitats són molt més conceptuals,
no sempre noves, però sí que potencien coses molt importants, que no, ja us dic, l'artefacte tecnològic que al final és el del menys. És del primer Horizon en el que jo participo, que gairebé tots els conceptes parlen això, parlen de conceptes i no tant de tecnologies concretes. Sí que hi ha tecnologies concretes al darrere i ara us les explico. D'un a dos anys, social media i noves formes d'aprenentatge online. Quan em plantejava la jornada, pensava, els explico el que són els entorns personals d'aprenentatge? Quants d'aquí no heu sentit a parlar mai dels entorns personals d'aprenentatge? Vaig fantàsticament bé, no us els penso explicar. Ja no pensava explicar-los perquè penso que ja és una idea que tots tenim al cap, que és una idea tecnològica, sé que us l'explicaré molt breument, no patiu, una mica sí, però no dedicaré, o un dels temes segurament que teniu al programa inclús, era dedicar doncs, 10 slides, dedicar mitja hora als entorns personals d'aprenentatge, i penso que no cal, perquè primer és una idea molt senzilla, i segon perquè ja molts de vosaltres heu sentit a parlar d'això. És això, és el social media integrat en els contextos educatius. Resumint, què és un entorn personal d'aprenentatge? Quan acabes una carrera, te'n vas a casa amb un llistat de referències, de llibres, de coses físiques, diguem, escrites, mortes, en certa manera, perquè en un àmbit, en aquesta societat del coneixement, on tot avança tan ràpid, qualsevol coneixement de fa dos anys, té un element ja de moribund, no sé si mort, però sí una mica moribund, t'emportes aquestes referències i això, doncs els dos primers anys, més o menys, tens una guia per l'exercici de la teva pràctica professional, de qualsevol especialitat, però deixeu-me que em centri, per exemple, en medicina. Medicina perquè és un cas urgent, jo sempre dic, totes les professions canvien constantment, totes les carreres, no hi ha cap professió que pugui dir que és un professional si no s'ha format durant els últims dos anys, i dos anys ja em sembla que és molt, però en el cas d'un metge, jo sempre faig la pregunta, us estimaríeu més un metge que des que va acabar la carrera fa 10 anys no s'hagi format i té molta experiència, evidentment, té molt know-how, que diuen els americans, o us estimaríeu més un metge que molt jove o jove que ha acabat la carrera recentment i està l'última idea sobre tractaments específics de malalties? Jo no ho tinc massa clar, però segurament em trio el jove. Segurament, perquè fa 10 anys no es curaven moltíssimes coses que ara sí que tenen tractament i que encara que el jove es pugui equivocar, com a mínim m'oferirà una possibilitat o m'oferirà una opció en el cas de certes malalties. L'antic segurament no me l'oferirà directament. O sigui, penso que sí que és molt important cada dia estar format constantment. Per tant, quan surto de la facultat, no vull que em donin fonts mortes, vull que em donin fonts vives. En lloc de donar-me aquestes referències bibliogràfiques, aquestes fonts mortes, el que em podrien donar és una xarxa. El que em podrien donar no, el que podríem haver estat construint des del primer dia que entro a la universitat fins que surto és l'ús, l'aplicació del social media a l'aprenentatge. Sabeu que un compte de Twitter pot ser una eina fantàstica per perdre el temps i per veure el futbol dissabte a la nit i per queixar-se de temes polítics i per moltes coses, però també pot ser una eina espectacular d'aprenentatge. Si un segueix els comptes de Twitter adequats, els professors adequats, els jornals adequats, els canals de conferències adequats, tindrà una font, no tindrà un llibre, no tindrà una referència, tindrà una font d'actualització permanent del seu coneixement que li serà útil durant tota la seva vida professional. No tindrà els llibres que ja us dic, jo fa anys que no consulto un manual de psicologia de la meva època, perquè estic, de fet, quan vaig a una conferència de psicologia me n'adono perfectament que tot ha canviat. Més aviat no cal consultar-lo, potser hi ha coses que sí, que evidentment estan encara allà, però hi ha moltes altres coses que canvien constantment i que el valor de l'actualitat és fonamental. Això seria la idea dels entorns personals d'aprenentatge. Eines tecnològiques autogestionades. A mi, ahir m'escrivia un noi i em deia, quin entorn personal d'aprenentatge fa servir tu? No li vaig saber dir res. Dic, mira, el NetVives està molt bé com a eina que et pot agrupar totes les xarxes socials que tens, tots els blogs que llegeixes, tots els journals que llegeixes, totes les fonts que llegeixes, però li vaig dir, amb el temps, els que sou usuaris fa temps d'internet, la millor eina és la no eina, o jo no sé si us passa, amb el temps el que fas és tenir, sí, alguna eina que t'organitza les xarxes socials, però vas directament, segurament, no tant a les aplicacions que et gestionen coses, a més hi ha amb els smartphones, que hi ha aplicacions múltiples per gestionar Twitters, Facebooks, etc. O sigui que no hi penseu tant com a eina, sinó com a metodologia, com a ja no cal, o sí que cal, després veurem com, sí que cal tenir els llibres, no estic dient que no, ja us deia que m'he tornat una mica retrògrada o clàssica, o sigui que sí que cal tenir el llibre, però a més del llibre, cal tenir aquesta font d'actualització permanent de coneixement que
ens poden proporcionar les xarxes socials. Si algú són, és immediates, ràpides i actualitzades. O sigui que aprofitem això i integrem-ho en els sistemes educatius. Aquest nivell es refereix a la social media integrat en l'educació. És aquesta la idea. Noves formes d'aprenentatge online. Aquí es refereixen als models, a la formació online en general, que ja penso que sí que en aquest sentit està integrat a moltes de les nostres institucions educatives i formatives. Jo penso que en aquest sentit sí que no m'hi vaig posar massa dura, perquè sí que estan bastant integrades. Però es refereixen sobretot a plataformes. El tema de la plataforma ja penso que sigui exclusiu o complementari, normalment complementari, però s'està integrant moltíssim amb tots els entorns universitaris, de centres de formació, escoles de negoci, etc. De 3 a 5 anys, aprenentatge basat en dades i estudiants com a creadors. La frase estrella és que les dades són el petroli del segle XXI. Sembla que ho va dir un exalcalde de Nova York en algun moment, i és una frase d'aquestes que circula per internet, que tothom diu que la va inventar ell, però que ja us dic, a mi em sona que la va inventar un exalcalde de Nova York. De totes maneres, penso que sí que és un tema absolutament cert i crucial. No sé si heu vist fa poc, no? Ja, per ser actual, ahir mateix llegia una notícia que el Facebook s'havia dedicat a fer una mena d'estudis en els quals mesurava com podien manipular els estats d'ànim de la gent segons el tipus de missatge que els mostrava. Hi havia tota una polèmica al voltant de si això era legal o no. Jo me'n recordo dels experiments de la psicologia de la Segona Guerra Mundial, que també eren molt bèsties, que eren allò de et donaven una descàrrega si feies no sé què i coses d'aquestes, i pensava, mira, això és la versió actual, o sigui, és manipular la gent igual per treure resultats. Hi havia tota una polèmica al voltant de si ho podien fer o no. Ho han denunciat a Gran Bretanya i segurament no ho podran fer, però hauran de canviar les condicions de servei, perquè a dia d'avui hem signat que ho poden fer. O sigui, les dades les tenim regalades fa temps i fa anys. Quan obrim una compte de Gmail, allò que ens queixem és que em llegeixen el mail, perquè hi ha coses que només dic en privat, que les escric al mail i a la barra lateral em posen coses. Quan obres un compte de Gmail estàs acceptant les condicions de servei i estàs dient que et poden llegir les dades, i estàs dient que dones aquelles dades per investigació, tant de bo fos per investigació, per empreses que puguin dirigir millor la seva publicitat, etc. Tot això és la vessant negativa i, evidentment, no és el nostre tema. Però hi ha una vessant positiva del tema de les dades, i és el tema d'autoaprenentatge. Si jo tinc dades al voltant del que em costa més aprendre, del que no em costa més aprendre, de quina és l'hora del dia en la qual aprenc millor, de quin és el tros del vídeo aquell que no acabo d'enganxar i que després em fa fallar amb una pregunta de test que està associada a aquell minut, tot això són exemples de com totes aquestes dades també em poden ajudar a aprendre. Se'n comença a dir aprenentatge científic. Es comença a parlar de com les dades que deriven del propi procés d'aprenentatge poden facilitar aquest autoaprenentatge, que al final és el bàsic a l'època actual. Si em féssiu la pregunta, per cert, havíem dit que això fos molt interactiu, i jo ja no estic massa interactiva avui, o sigui que talleu-me, però en el moment en el que vulgueu, a veure si em poso interactiva, d'acord? Però la idea és que fos interactiu, o sigui que si teniu alguna pregunta, fantàstic. Vale. Us estava dient, per això ara m'ha marxat, ara veus amb la pregunta m'ha marxat, però bueno, espera't, et passo un moment. Hola, jo volia fer dues preguntes. Una, digue'm, si et pots estendre una miqueta més amb això d'aprenentatge científic. Perquè això m'hi extendré al llarg de la presentació. És el que us anava a dir, que realment quan parlem de la Khan Academy, que us la presentaré una mica, o quan parlem de les Flipped Classroom, o conceptes així molt actuals al voltant de l'aprenentatge, tocarem el tema de dades. I l'altra cosa és, suposo que també tocaràs el tema de la dificultat de conjuminar qualitat de dades, qualitat d'informació amb rapidesa, multiplicitat de xarxes. Sí, no pateixis, totalment. No, ja, segur. Vinga, fantàstic. Doncs el que us deia, aprenentatge basat en dades, ho deixem aquí perquè ja us dic que serà transversal al llarg de tota la presentació. És un tema tan important que està omplint d'alguna manera tots els altres conceptes sobre aprenentatge. O sigui que l'anirem veient. El següent és molt, molt potent. Estudiants com a creadors. Heu sentit mai el terme del prosumer? Ja no només consumim informació,
sinó que també prosumim informació. Quan tens un blog, tu llegeixes una sèrie de fonts i el que abans no podies fer és tu aportar, tu elaborar un discurs i volcar-lo també a la mateixa xarxa, tornar-lo a la mateixa xarxa. Això és el concepte de prosumer, de no només consumir mitjans de comunicació, normalment es refereix normalment a mitjans d'informació, i però, sinó que nosaltres també podem aportar aquesta prosumir, aportar en aquest àmbit. De tot això se n'ha parlat molt en l'àmbit d'informació. El que ve és que se'n començarà a parlar molt en 2-3 anys, com a molt, en l'àmbit de les coses físiques. Quan es parla dels emprenedors, quan es parla de les noves economies, quan es parla de futur, quan es parla de que el món no es pot sostenir, fins que no pot funcionar com ha funcionat fins ara, penso que l'única solució possible, i a més que, la, que les tecnologies van per aquí i ens hi estan dirigint, serà el prosumidor també de coses físiques. Impressores 3D, aquí sí que hi ha una tecnologia darrere que serà trencadora molt i que canviarà moltíssim l'àmbit de les relacions laborals, segur. O sigui, qualsevol de vosaltres, qualsevol jove, qualsevol persona que pugui, amb molt pocs diners es podrà comprar una impressora 3D, això ja se la pot comprar ara, però ara no són una commodity, que diuen els americans, no és algo que tots puguem tenir a casa, sinó que la tenen a determinades institucions d'I+D i coses d'aquestes. Qualsevol de nosaltres podrà comprar-la, podrà comprar la impressora, podrà comprar el material, segurament per internet o hi haurà botigues, no ho sé, segurament serà tot un àmbit de negoci potentíssim i nou. I podrà comprar el software, podrà comprar o, i cuidado que aquí és on vaig, o descarregar il·legalment el software i construir cadires, focus, cartells, altaveus, absolutament de tot. O sigui, anem al prosumidor de coses físiques. Això pot voler dir, això, la part negativa és que tot l'àmbit de patents es reinventarà com s'està havent de reinventar l'àmbit del copyright. O sigui, així com això, l'escenari més dolent o més negatiu és el de les pistoles 3D. També ens podrem fer pistoles amb REM, la impressora, amb el software, etc. Dius, ostres, però serà il·legal descarregar-se aquest software. Doncs serà il·legal, però també és il·legal descarregar-se l'e-book de no sé qui i ja veu, sabeu com van aquestes coses. O sigui, tot i ser il·legal no és impossible. I de fet internet té moltes escletxes per on les coses acaben sortint. O sigui, l'escenari que ve, no penseu només en les pistoles, també podeu pensar en l'àmbit de medicina, per exemple, s'estan començant a imprimir ronyons 3D, cranis 3D, o sigui, el nivell de precisió, dents 3D, totes aquestes coses ja s'estan fent, però tot això ho podrem fer a casa. L'escenari és de petits emprenedors que no sé si seran milionaris i tindran grans indústries, però sí que podran viure raonablement bé tota la vida fent cadires, fent altaveus o fent qualsevol cosa. O sigui, l'escenari aquest de creativitat, si hem de treballar entre tots la creativitat, és precisament per això. O sigui, tenim una oportunitat, tindrem una eina única per fer coses extraordinàriament creatives i no només a nivell de coneixement, sinó físiques, o sigui, directament físiques. Això serà una revolució molt, molt aviat. Seguim, 5 o més anys, ho tornarem a veure això una mica, però perquè ho tinguéssiu ja al cap una mica. Nous models de negoci, derivat del que us acabo de dir, sorgiran nous models de negoci, segur. Jo ahir estava a Indústria, a Madrid, al Ministeri d'Indústria, hi havia gent de patents, i van marxar, ja ho sabien, ja sabien que patirien, però van marxar encara més patint una mica més del que ja patien. Però al final van arribar a la conclusió de que caldrà fer nous models de regulació perquè sorgiran nous models de negoci, això segur. O sigui que no, ja està passant ara, ja estan sorgint nous models de negoci, l'Airbnb aquest, que si el prohibeixen, no el prohibeixen, això de llogar les habitacions del pis, i això que si el prohibeixen, que si no, que si prohibeixen, que si no, els cotxes col·laboratius, això de posar-te... En fi, ja vivim el moment de regular totes aquestes coses que ens són nous models de negoci, i no sé si dir-los i no, perquè no, o models de negoci, perquè de moment són mig legals, són alegals, no són ni legals ni il·legals, però aquí la gent s'està guanyant la vida amb ells, vull dir que això és l'escenari. Continuen les transformacions també de l'aprenentatge online. Segurament veurem sorgir mil històries, realment és un àmbit on és un ecosistema ric en idees d'aprenentatge, aquest d'internet, i així com els MOOCs són la moda ara, els Massive Online Open Courses aquests, sabeu el que és un MOOC? Us ho explicaré, de totes maneres, però tots sabeu el que és, no? També. Així com els MOOCs aquests estan de moda, en 4 dies tindrem altres històries que també es posaran de moda al voltant d'aprenentatge online. Realment és un àmbit molt fructífer perquè sorgeixin coses d'aquest tipus. En fi, seguim endavant
I deixeu-me que us acabi de reflexar aquesta idea en un vídeo que a mi m'agrada molt. El tenia carregat i, com sempre, el torno a carregar. No, el tinc carregat aquí. Aquest vídeo jo no sé si l'heu vist mai, però a mi inclús la meva filla va ser molt bo perquè li vaig passar, o me'l va passar ella a mi, no, ara no recordo, però sé que li va impactar, sé que li va dir, sí, sí, mama, això és el que ens passa als joves. O sigui, que és potent perquè és el que vindrà. I es refereix precisament a això, als nous models de negoci, a les noves maneres de fer les coses que venen. D'acord? Us el poso i ja veureu que està molt bé. El so el tenim, o potser és que el tinc jo aquí silenciat? Hauria d'estar... Ah, no, sóc jo. Ja està. Ja està, ho hauria d'estar. Ara sí que no sé si sóc jo. No sona ni aquí, eh? No, ni aquí sona. No. Pots avançar una miqueta? Sí, sí, cap problema. Te'l deixo en pausa i a la següent el posem. Realment aquest vídeo el podem veure en qualsevol moment perquè dona molt joc en qualsevol moment. Vinga. El que, si m'heu seguit una mica, jo, el meu discurs últimament va al voltant d'això. A mi el de les impressores 3D i les pistoles m'espanta molt, i llavors, m'espanta, no? Perquè ens hem d'enganyar, i llavors penso que és el que m'ha fet tirar enrere, el que m'ha fet no ser tan optimista i dir, ostres, sí, és que es pot ser molt optimista, perquè els joves poden ser superherois amb aquestes tecnologies, poden fer coses fantàstiques i realment les poden fer. S'han inventat l'Spotify, se la van inventar un jove suecs fa uns anys i ara és, per mi l'Spotify ja no és que sigui un invent que ens permet escoltar música a qualsevol lloc, i ja no és només fantàstic pels que ens agrada escoltar música, sinó que està transmetent una idea de negoci que s'està traslladant a altres àmbits. Això que us deia dels bicings, els car sharings, això que us deia de compartir el cotxe, els Airbnb, que ja us dic, fan patir a certes indústries, però no deixen de ser bones idees, d'economies col·laboratives que ara ens fan por i ara estan, diguem, estan xocant frontalment contra models de negoci establerts ara que pateixen. Però això no és nou tampoc, perquè les economies tradicionals des de sempre havien compartit i des de sempre havien estat col·laboratives. O sigui, d'entrada no és dolent, d'entrada penso que tots són maneres de fer les coses més sostenibles. Quan accedeixo al servei de l'Spotify no cremo tant petroli, no necessito tant petroli per fabricar tants CDs, la qual cosa té un avantatge ecològic fonamental i un avantatge, tot el que sigui consumir menys, penso que en general té avantatges no només ecològiques, sinó a molts nivells fonamentals. O sigui, i tots aquests models de negoci al final s'estan dirigint a això. Doncs el que us deia, aquest jove era un superheroi, el que es va inventar l'Spotify. Era un superheroi que tenia una sèrie de qualitats i de superpoders que no tenien generacions anteriors. Intel·ligència. Intel·ligència, el que deia ella. Ara podem discutir, si voleu, però els joves són més intel·ligents d'una manera diferent a internet, deixeu-m'ho dir així. La intel·ligència, si la considerem la cristal·litzada, els que sou psicòlegs heu sentit aquest terme abans, que és... Ah, jo quan arriba la nena del col·le i li dic, Gemma, quina és la capital de Polònia? I em diu, ai mama, quines preguntes més tontes. Dic, maldito sistema educatiu. Jo per sota dic, ja els hi val que no els hi ensenyen absolutament res. Els costa molt recordar coses enciclopèdiques, no és ella, són tots. Si els pregunteu ja a les comarques ja podeu plegar, vull dir que és fatal. Són fatals per recordar aquest tipus de coses. Intel·ligència cristal·litzada, aquells tests d'intel·ligència que ens preguntaven a quin any es va descobrir Amèrica i la data i totes aquestes coses, però són boníssims a l'hora de processar la informació. Intel·ligència fluida. Són boníssims, tenen una base de dades a internet que no hem tingut mai, cap memòria humana hagués estat capaç de guardar totes les idees, totes les dades enciclopèdiques que tenim a internet. Potser val la pena o és més interessant aquesta intel·ligència fluida que processa totes aquestes dades que no memoritzar o no memoritzar. De fet, l'ésser humà ha vingut perdent memòria des dels orígens dels temps. Hi ha una anècdota històrica molt interessant, que és que el Sòcrates, quan va sorgir l'escriptura, li deia al Platón, li deia, ostres, ara que escrivim les coses perdrem la memòria. I tenia raó, n'hem perdut i està demostrat que els clàssics es memoritzaven. Qualsevol actor de teatre d'avui dia, entre els quests televisius aquests que els hi van posar, no sé, realment hem perdut capacitats de memorització, d'emmagatzemament de dades als nostres cervells, però hem guanyat evidentment moltíssim amb memòria fluida, amb intel·ligència fluida. Si voleu fer una metàfora que s'entén molt bé, el software i el
una metàfora, perdó, amb hardware, és el disc dur. El disc dur el tenim externalitzat, no hi ha disc dur cerebral que pugui amb tota la capacitat que tenim a internet, i el que fem amb els nostres cervells és connectar idees. Si coneixeu el tema del connectivisme, diu això, diu que no cal que ho sapiguem tot. Només sabent-ho processar molt bé tot i tenint aquesta base de dades a fora, podem crear coses noves. Doncs aquesta és la idea, no? Per això us dic que són més intel·ligents. Són més intel·ligents en aquest sentit i són més intel·ligents perquè estan en grup. Són més intel·ligents, jo, l'exemple, jo sempre dic, no som l'efecte MediaMark. No som tontos i menys des de que hi ha internet. Apareix un anunci de televisió que ens diu aquesta rentadora és la millor del mercat, i resulta que la meitat dels la meitat de nosaltres se'ns ha fet malbé la rentadora els dos mesos. Ràpidament anirem a Twitter i direm que aquests de tele ens estan enganyant i això és mentida. O sigui, aquesta intel·ligència col·lectiva per la gent ingenua com jo és molt bona aquesta. Jo us explico una anècdota perquè va ser bona aquesta. Jo, el tema del futbol i jo tenim algun tipus de problema que no hi ha manera de que jo m'aclari de res. El dia del Pulpo Pol jo em pensava que era un senyor. Sí, estava a Madrid, aquesta és pitjor, encara estava a Madrid donant una conferència i de cop sento això, quan Espanya va guanyar el Mundial i tot això, de cop sento per darrere el Pulpo Pol ha dit que ganamos. I apareixo jo a l'escenari, això immediatament, i dic, m'és igual el que digui aquest senyor, tothom... A veure, jo no m'imaginava que... Em pensava que un vident que es deia Pulpo Pol, per què no? A veure, no, jo no m'imaginava que era un pop, però vaja, imagineu-vos el nivell al que estava jo de desconnexió del tema futbolístic. Però l'altre dia em va passar el mateix i va ser un exemple d'intel·ligència col·lectiva. L'altre dia, quan havia perdut Espanya contra Holanda, no sé què, em trobo una notícia que diu anul·laran el partit perquè no sé quins anaven dopats. I de seguida ho comparteixo a Facebook, bueno, la meva intel·ligència col·lectiva, el meu grup a Facebook, de seguida em va dir Dolors, com et pots empassar això? Esborra-ho ja, o sigui, no és veritat, no anul·laran el partit. No, en fi, que m'ho empasso tot. No? Això, a mi em va molt bé això de la intel·ligència col·lectiva. Però bueno, això de cara a reputació digital és perillós, ja us ho dic. No? Me n'hem passat a molt grosses, un dia... que el Hawkins donaria les campanades de final d'anys. Era un any que a Telecinco els donava l'Esteban i a no sé, al Mundo Today van posar que per compensar a TV1 les donaria el Hawkins. I jo convençuda, jo allà tuitejant, tuitel, i de seguida vaig tenir 50 tuits dient-me Dolors, mira, que és el Mundo Today, i jo ja, és veritat, per què no? Escolta, també podria donar les campanades, tampoc em sembla una idea tan estranya, però bueno, és igual. Informació. Informació és una de les coses que jo penso que això ho hem citat a la presentació, no podem dubtar de que sí que està a internet. Ja veurem si això es converteix en un aprenentatge, que després ho veurem, però informació la tenim, és un altre dels superpoders. Organització. Jo quan parlo de superpoders sempre dic que això dels superpoders ens poden fer herois o vilians. Herois, l'organització se'n diu el poder de l'organització sense organitzacions. Amb una xarxa social jo puc organitzar coses fantàstiques, puc organitzar una reivindicació fantàstica o la cadena aquesta de, independentment d'ideologies, la cadena aquesta humana que es va fer l'11 de setembre va ser espectacular i es va organitzar gràcies a les xarxes socials. Per mi va ser un superpoder del superheroi, en aquest cas puc fer coses fantàstiques, pacífiques, maques, estètiques, etc. O puc fer riots britàniques. L'eina és la mateixa, el superpoder és el mateix, però puc acabar fent coses molt bones o molt dolentes. Això és un exemple, el de les pistoles 3D versus els cranis 3D podria ser un altre. O sigui, realment no és l'eina, sinó, i això és el que m'ha fet canviar tant, veure que l'eina s'estava convertint en tan potent. S'està convertint en tan potent l'eina que lo important és l'última de baix, els valors amb els quals recolzem l'ús d'aquesta eina. I aquí les institucions educatives i formatives penso que hi tenim una responsabilitat espectacular, per no dir les famílies també, evidentment, però per no dir els camis. Vale? Tenim ja possible el vídeo? Sí? Provem-ho, vinga. Vinga. Això de les tecnologies és així, jo cada cop sóc més minimalista, abans ja precis, ara faig powerpoints, d'aquí 4 dies no poso un sol vídeo, ja me n'he cansat, no, és que et fan patir després. A veure... Espera, us el poso des del principi que tot això se'ns ha avançat una mica. Vinga. És brasiler, és una producció de joves brasilers. What are you doing right now? Is it something that you really love?
Millions of people at this very second are doing exactly what makes them happy. But wait a minute. You spend a big part of your life working. And any job has the potential to drive you insane. I think this is a good time for a break. But, of course, there's a bright side. And the best thing, time off. As a matter of fact, the way we work influences new trends and behaviors in society. And if some things are new and different to you, and to everyone else, it's good to know that the ones who really captured the idea are those young millennials. Otherwise known as Generation Y, G, we, globalists. Okay. We know you heard about this. They represent a new workforce in the global market and have high aspirations. Half of them already have or plan to open their own businesses. Because of their digital, liquid, and collective mindset, they are affecting the way we produce and work in the future. Sounds complicated? Actually, keeping things simple was the motto that baby boomers worked by in the 60s and 70s. Rules were a lot clearer back then. The workspace was confined to the office. Responsibilities were individual-based and very specific, and you knew exactly the right time to start and finish your day. At that time, after the World Wars, the institution represented the security that everyone was dreaming about. Because of this, it made total sense to be a company man and respond well to linear and hierarchical structures. But be careful. Once you chose a career, it was a decision that would pretty much last for the rest of your life. Older workers would teach young ones because putting in long years of experience was essential if you wanted to grow within the company. Having a job would guarantee social status and was the first step towards marriage and a first kid 9 months later. Work didn't mix with personal life. No bringing work home. But baby boomers worked a lot. It's been a hard day's night. And this had to do with keeping a deep sense of discipline and honor. Day-to-day sacrifices guaranteed that the family would be taken care of, and they knew that a big payoff would come, even if it would take a while. However, Generation X redefined the time relationship between work and reward. Super confident, extroverted, very competitive, and doing everything in their power to achieve quick growth, these guys were always on the lookout for better offers. A profitable idea could easily put them into a leadership position based on meritocracy without taking their experience into account. As they searched for more ways to personally stand out and be professionally independent, they relied on degrees, including MBAs and PhDs, to get ahead of their competitors. In this more individualistic style of thinking, a nice wardrobe and a business card could help them close better deals and expand their network. Being in the right place at the right time is what would define the work schedule. Business time was extended into the happy hour. This mix between personal and professional life turned a workaholic into someone who was admirable and even sexy. In the grace of your love. The winner was whoever could get onto the board of directors in the shortest time possible. I can do anything if I can just get a chance. And thus immediately live out the pleasures of this achievement. But today, the journey's a little different. It really seems more important to have fun on the ride than to make it to the final destination. Ironically, millennials, those unpredictable kids, are the ones perfectly translating this new vision. In a time when pleasure determines professional accomplishment, they know, like no one else, how to recognize opportunities that link passion with work. It's not right.
It's now or never. The creative economy, new professions, an entrepreneurship boom, and the new collective power are painting a brilliant and never-before-seen scenario. No wonder millennials are so impatient. The speed at which they connect with the world sets the pace for their work relations. Projects that only will make a difference in the long term just don't stimulate them. And they need constant feedback so they can feel that their efforts are being recognized. So? It's great. I love it. The traditional pyramid inside of companies doesn't really fit with these anxious young people. They're excited about working with older generations, but only if the relationship is on equal terms and with mutual respect. It's all about exchanging knowledge, no matter your age. Being that millennials find empowerment in discovering things on their own. It's natural for them to diversify their channels and seek out informal types of education instead of simply picking out a major. In the end, professional commitment is not just a norm. It's something that naturally comes from truly engaging experiences. Besides having a job, it's become more important to have a purpose that can be carried out in different forms at the same time. Mobility, shared workspaces, home offices, and the possibility to create your own hours make work always present, anytime, and everywhere. For that reason, people with different work styles are having more freedom to tap into their talents, and even those with introverted personalities can transform their ideas into million-dollar businesses. Yes, you can stay in your pajamas as long as you maintain an updated and attractive profile across your social network. As you can see, flexibility is really the way to go. Millennials are fascinated when they get involved in works in progress and feel motivated by learning new skills. They're excited about an open and forever beta world where testing and messing with something unfinished is the only way to create the new. Millennials need more than ever to feel autonomous, and they're exhilarated by the challenge to develop and participate collaboratively. They can change direction quickly and don't let attachments hold them back. It's about living better in the present with no illusion that the future can be controlled. That's because of one simple thing. Whoever adapts more easily can evolve along with the changes. And if you feel overwhelmed by everything so far and are looking for the right answer, well, sorry. We are still going to ask you another question. Are you doing what you love right now? No. So start. The clock is ticking and your life is in a hurry. Discover your life's purpose and make it happen. Loving your work will put you in motion. It's the only way to lead a fulfilling life every day. Porto uns dies treballant amb gent de funció pública, llavors estic encara una mica amb el xip posat. I, per exemple, la idea de que la funció pública no siguem números, sinó que puguem desenvolupar els nostres talents creatius també, és interessantíssima també, perquè cada cop més costarà més que cap jove valori l'estabilitat per sobre d'això. O sigui, ells volen això, volen desenvolupar, i es pot fer en la funció pública, penso. O sigui, es pot fer, es pot reinventar, a poc, evidentment, però de manera que la gent pugui ser més feliç, que al final parlàvem que és la base de després projectar una millor imatge, treballar millor, etc. No, no és el tema d'avui, no vaig per aquí.
És provocador el vídeo perquè penso que sí que trenca flexibilitat, adaptació, no estructures jeràrquiques massa rígides, trenca moltes de les coses que ara són així, però que sí que penso que hem d'anar, és una mica la direcció que hem de seguir. Els joves d'avui no són així, evidentment, encara aquí a Espanya, o sigui, ens podem estar una mica tranquils una temporada, però en qüestió de 5-6 anys la cosa es pot assemblar força a l'escenari aquest. En positiu, el que us deia, quan puguin tenir el seu negoci de coses petites, tot això serà encara més possible. Avui dia tot això són negocis d'e-commerce, negocis de comerç electrònic, es poden fer poques, o es pot, hi ha poques coses que fer internet encara, però cada cop n'hi haurà més i cada cop tot això serà més potent. És la idea del vídeo una mica. En fi, això me'n passa alguna perquè m'estic enrotllant molt i és més important aquesta. Fem el que fem, el que sí que està clar és que la gent vol participar. Jo penso que és de les coses que comencem a tenir més clares en tots els àmbits, també en el de la formació. Això hi ha estudis que mostren que és sí o sí, no aprenem res si no participem del que aprenem. Hi ha una piràmide, que jo us l'he resumit aquí sense piràmide, perquè ja està molt vista, que és la piràmide aquesta de Dale, que acaba dient això que veieu aquí. En el fons, assimilem un 20% de la informació que escoltem, un 30% de la que observem, un 50% del que escoltem i observem, un 70% del que expressem per nosaltres mateixos i un 90% del que protagonitzem. Jo fa poc donava una xerrada a l'Escola Oficial d'Idiomes de Girona i va ser molt bo perquè després de la xerrada, parlant amb un professor d'anglès, em va donar la clau aquella que tots ens preguntem sempre. Per què tots els ciutadans del món parlen tan bé l'anglès des de petitets i els espanyols, catalans, etc. No hi ha manera. Perquè no hi ha manera, l'accent el tenim horrorós i tota la vida, i la cosa de l'anglès, jo penso que som la nacionalitat que més anys a la vida es passa estudiant anglès. Ella em deia que hi havia una qüestió clau, i era que aprenem anglès fora de contextos. El fet de que estigui a la televisió en altres països, el fet de que s'ensenyi ja dintre de contextos reals, o sigui, aquest fet d'aquí, un aprenentatge participatiu, fa que hi ha gent, o fa que hi hagi sistemes educatius on l'anglès està molt més assimilat. I sembla ser que és una qüestió d'això, de protagonisme de l'aprenentatge, de participació en l'aprenentatge. I sí que, si ho penses, dius, sí, jo porto estudiant anglès tota la vida, ostres, i no hi ha manera, i encara l'has d'estudiar. I realment, sembla que és així. Ah, no, però és que com que tinc vídeo, saps, em vaig movent. Però vaja, sí que pot anar bé, sí. En aquest cas sí que pot anar bé. En fi, participació, us deia, és important. L'ésser humà, el nou ésser humà és participatiu, s'ha acostumat a participar i fem el que fem, obrim canals de participació perquè penso que és la recepta màgica perquè les coses funcionin avui dia. Participació, dius, ostres, sí, és molt maco això de la participació, però fa 4 dies hi havia denúncies antisemites o per tuits antisemites a Twitter o per tuits dient que ja sabia que assassinin a tothom. Recordeu el moment on va saltar tot aquest tema de, ostres, participació sí, però volem aquesta participació? Perquè és que aquesta el que fa és deslegitimar qualsevol tipus de participació. Evidentment, cal formar aquesta participació. No ens passarà com abans. Ja, recordeu el mite de la Constitució islandesa. És que els ciutadans islandesos van reformar la Constitució islandesa. Els ciutadans islandesos van tenir l'oportunitat de reformar la Constitució islandesa ells mateixos, però només el 5% d'islandesos hi va fer alguna cosa. No estem formats des de petits per participar a les nostres generacions. Però cuidado, que els joves sí. No nosaltres, però aneu en compte perquè els joves que venen sí que des de petitets estan fent m'agrada, retuit, això de seguida se'n van al YouTube a dir m'agrada o no m'agrada el vídeo, etc. Aquests sí que estan acostumats a participar. L'únic que hem de fer és fer que aquesta participació que ja porten a dins, que ja porten com a valor, que ja és intrínsec en ells, convertir-la en una participació crítica, culta, responsable, basada en valors i creativa. A mi m'agrada molt explicar allò del pop. Potser ja m'ho heu sentit, però ja és que m'és igual perquè penso que és un exemple boníssim de totes aquestes coses. A internet ens enganyen molt. Hi ha moltíssima informació, però no tot és coneixement. No tot és real. No. Com podem fer per ser menys manipulables a internet? A mi m'han contractat inclús en plan cursos. Un curs de selecció de la informació a internet. Mira, hi ha criteris que si a l'Alexa Rank, que si al PageRank del Google,
que si la pàgina està ben feta o no està ben feta. Però hi ha un criteri que no el tenim en compte mai, que és de sentit comú i que penso que és el que, de nou, ens salvarà de que aquests joves facin barbaritats amb les tecnologies o facin coses fantàstiques. I és el criteri de la cultura de tota la vida. O sigui, com, per què m'enganyen a mi sobre futbol a internet? Pues ho podeu imaginar, no? Perquè no tinc una bona base de futbol, ni la tindrem mai. I com que no tinc una bona base, em poden enganyar absolutament sempre. Jo, per exemple, hi ha posicionaments en aprenentatge molt radicals a aquest respecte. No sé si heu escoltat mai el Roger Chang, que sempre diu que només aprenem el que fem per nosaltres mateixos i que no serveix de res tot l'altre, que la base teòrica no serveix de res. A mi això em sembla una barbaritat i em sembla una pèrdua d'oportunitats. Caminem a ombros de gigantes, és l'expressió, com es diu això, espatlles de gegants. Caminem a espatlles de gegants, evidentment no té cap sentit negar tota la teoria o tota la cultura anterior. Sí que té raó en que si no protagonitzem l'aprenentatge no aprendrem, però penso que les dues coses són importants. D'aquesta segona cosa, d'aquesta cultura que és fonamental i que penso que és una de les claus perquè tot això vagi a bon port, parla aquest experiment encara que no ho pretengués. Us explico l'experiment i ho entendreu ràpid. Hi ha gent que sàpiga de biologia per aquí? Jo penso que tots una mica, per aquest experiment donem, però bueno. Hi ha algú que sigui professor de biologia per casualitat, o que hagi estudiat biologia, o que sigui afí al tema? No? És igual, no ens cal, ja veureu que no ens cal, però sempre va bé, quan ho explico a professors d'això de primària i tal, sempre va bé perquè em reforcen la idea. Però vaja, la idea era un experiment nord-americà que el que vol demostrar és que internet són molt manipulables. Construeixen un lloc web, en forma de wiki, amb disseny de wiki, tipografia negra, en fons blanc, no al revés, eh? Si voleu ser creïbles a internet, no se us acudeixi fer un blog amb fons negre i lletra blanca, perquè tothom ho associa a altres temes, músiques, bueno, si són temes artístics, musicals, potser sí, però en temes més seriosos, científics, no, fons blanc, lletra negra. Això us diu el tema de la participació crítica. En el fons això és una tonteria com espectacular, o sigui, hauríem de ser independents de tot aquest tipus de detalls, hauríem de ser més autèntics a l'hora de jutjar la informació. Però ja sabeu que el disseny és una cosa que a tots ens manipula molt bé, no? D'alguna manera, doncs això, construeixen el lloc, blanc, lletra negra, etc. La tira de referències d'experts, la tira d'entrevistes experts, la tira de referències bibliogràfiques, en fi, espectacular. 48 pàgines de wiki o pàgines o captures de pantalla de wiki dedicades a que ha aparegut al món, espontàniament, ha fet una mutació genètica, al pop, i ara hi ha uns pops que estan als arbres. Són com una mena de pop barrejat amb ocell que es diu Octopus Pax Arbolis, que ja no necessita aigua i que viu als arbres. Viu, neix, viu, es reprodueix i mor als arbres i menja baix del bosc i totes aquestes coses. Ho passen a no sé quants estudiants universitaris, no de biologia suposo, perquè ja seria greu, però a no sé quants estudiants universitaris, el 90% s'ho creuen espectacularment. A mi em va recordar molt el tema del 23F de l'Evolé. Per què s'ho va creure tothom i per què les xarxes socials anaven plenes d'allò? Perquè som uns incultes del 15, o sigui, així de clar. No, exactament el mateix. Què és el que fallava en el cas d'això del pop? Fallava que el lloc web... o sigui, per què som tan manipulables per aquest tema del pop? Perquè no tenim la més mínima idea de biologia. Evidentment, el 10% que va dir que no era gent que tenia la més mínima idea i que deia, escolta, això és impossible, o sigui, no ens veneu motos perquè això és impossible. Em conec un exemple molt bo semblant. El govern de Mèxic, m'explicaven a Mèxic, va comprar una vegada una cosa molt gran de ferro, una màquina molt gran, que li deien que detectava la droga podia detectar avionetes que transportaven droga. Ho van comprar, al cap de dos o tres dies, se'n van adonar que els havien timat, eren uns japonesos, l'empresa havia desaparegut, havien pagat no sé quants milions de peso mexicano, i resulta que dintre de la màquina la van obrir i no hi havia res. Què fallava? Que no tenien la més mínima idea de física i de com s'hagués arreglat, agafant uns experts que sapiguessin del tema i dient, escolta, això és possible o no és possible. I ja de seguida els haguessin dit, escolta, és impossible que una màquina des d'aquí detecti la droga allà dalt, no, feu-vos la idea. Doncs és una mica el mateix, què és el que ens falla? Què és el que ens farà que de psicologia a mi costi enganyar-me a internet i en canvi de futbol sigui el més fàcil del món? La base teòrica, la carrera universitària, el curs de formació, l'estructura aquesta bàsica que tinguem on
per sobre d'això es vagin situant els altres coneixements. Si us hi fixeu, és una mica el contrari que s'està dient respecte a les tecnologies, que anulen la necessitat de saber coses. Penso que és tot el contrari. Sense una bona base teòrica cultural, a internet som tremendament manipulables. Amb una bona base teòrica cultural som molt difícils de manipular a internet. Fixeu-vos que les escoles de formació ens estem dedicant al contrari. Ens estem dedicant a formar càpsules, a dir, la formació cada cop la fem més específica. Potser no caldria tornar a fer formació més generalista. Jo sempre dic que la carrera amb més futur d'avui dia és Humanitats, sense cap mena de dubte. I ho començo a veure, començo a tenir exemples de gent d'Humanitats contractada per equips de disseny, per gabinets de comunicació, per equips de publicitat, absolutament per tot arreu. O sigui, hi ha molts equips de treball actuals que contracten algú d'Humanitats perquè té aquesta perspectiva àmplia que permet que filtri molt bé, que faci molt bé, que contextualitzi molt bé totes les coses que van arribant. Si us ho fixeu, jo sempre parlo del nou renaixentista digital. És un perfil. Pensem molt en els perfils d'especialització i estem oblidant que quan tenim tantes possibilitats de tenir càpsules petitetes a internet, potser l'important és tenir una bona estructura i una bona cultura bàsica. Té sentit fer un curs de... Jo us poso un exemple per mi molt bo. Jo no sé quina vegada, perquè estava avorrida al meu lloc de treball anterior, vaig fer un curs de JavaScript. A mi us sabria dir que és un llenguatge de programació, però molt més enllà no arribo. Tinc el curs, tinc el diploma, tinc de tot. O sigui, era aquella època que amb el PDF acabaves el curs, tenies el PDF, et feien el qüestionari online, les preguntes estaven totes al PDF, i jo tinc el títol, o sigui, fantàstic. I jo no podria anar enlloc amb aquell curs, però vaja, us puc assegurar que no tinc la més mínima idea de JavaScript. Per què? No em vaig enterar de res del curs, evidentment. Per què? Perquè no sóc informàtica. Si jo hagués estat enginyera informàtica, aquell curs de JavaScript, com de qualsevol altre llenguatge de programació, hagués encaixat molt bé amb el que jo ja tenia i hagués après coses noves. Un altre exemple. Imagineu-vos que voleu anar a París. Això és la figura del curador de continguts. És la idea aquesta que es diu que el mestre ha de ser el curador de continguts. Jo no sé si li diria curador de continguts o mestre, directament. O sigui, el mestre ha de saber de lo seu. Punt. No, exactament. O sigui, jo fa poc em preguntaven què és més important, que el mestre sàpiga de tecnologia o de lo seu. Dic, m'estimo molt més un mestre que en sàpiga molt de lo seu i estigui obert. De fet, si en sap molt de lo seu i li ve un alumne i li diu, mira quina cosa tecnològica més xula que fa, que és això que m'estàs explicant, ho fa la màquina amb 3D, no sé què, si en sap molt i li agrada molt lo seu, ja estarà obertament. Però si no ho està, a la formació hem de fer això, que s'obri a les noves tecnologies, però des d'una bona base de coneixement de lo seu, que és la que li permetrà, que és el que ha de traslladar als alumnes, que és el que farà que els alumnes no vagin perduts en el seu àmbit de llavors en endavant. L'exemple aquest que us deia, a mi, jo penso que és molt gràfic aquest. Jo me'n vaig a París, o me'n podria anar a París d'aquí 3 setmanes. Puc anar a París de dues maneres. Me'n vaig a Google i busco París. 3 primers resultats. Empio de la primera pàgina, que és del que ens fiem tots, els primers resultats de la pàgina de Google, aniré a Disney, a l'Euro Disney, no? Aquests segur, perquè són els que més posicionats comercialment estan. Aniré a veure la Michelin segurament, perquè segurament també és de les que està més posicionada. Aniré a veure coses comercials. Jo tornaré aquí i us diré, he estat a París, i em diré, ostres, el Louvre, que maco, eh? I us diré, no l'he vist a la pàgina de Google. Ostres, la Tour Eiffel, que xula. Doncs no l'he vist a la pàgina de Google. O sigui, no puc fer un bon viatge a París si no tinc una mínima idea i estructura del que és important de París. L'altre model seria, abans d'anar a París, acostar-me a un expert sobre París i preguntar-li, com el profe de Biologia, com el profe de qualsevol cosa, i preguntar-li, escolta, tu que saps tant de París, digue'm 4 coses que, allò, o explica'm una mica la història del que he d'anar a veure i fes-me el context històric del que he d'anar a veure. Llavors, penseu, el context, potser un altre exemple, si vaig a París i veig les 4 coses sense tenir el context històric, se m'oblidaran al cap de 10 minuts. Si em fan el context històric, com heu vist abans, les coses contextualitzades les viuré més en primera persona i les recordaré segurament tota la vida. O sigui, cada cop és més útil tenir bones bases teòriques bàsiques de tot. Què són els MOOCs?
bones bases teòriques de coses, bones introduccions, no bones bases teòriques, bones introduccions a les coses. Què podrien ser els cursos? Bones introduccions a les coses. Ens estem centrant molt en especialització i potser hauríem de pensar en centrar-nos més en fer això, que és el que penso que, pel que penso que serviran les institucions educatives en un futur, per fer el criteri, per el context, el sentit de tot plegat. Quan jo tingui el sentit de tot plegat, puc fer un curs de JavaScript i allò encaixarà fantàsticament bé amb tot el que sé. O puc veure París i descobrir quatre coses noves que el profe no sabia però que encaixen perfectament. Ostres, mira, doncs vaig veure no sé què de la toma de la Bastilla, que estava molt bé i que estava no sé on. Potser inclús li puc incorporar coses al profe, puc fer aquest aprenentatge proactiu. Però si no tinc una bona base, malament. Jo aquesta reflexió, fixeu-vos les coses com sorgeixen, em va sorgir d'una manera molt fàcil. Jo vaig sortir de l'aeroport de Barcelona un dia i me n'anava a Buenos Aires. Aeroport de Barcelona, a aparadors de les llibreries. Jorge Javier Vázquez, Belén Esteban, la Verneda també escriu, tots els de Telecinco escriuen. Jo no sé si els hi ha donat o els hi han fet un curs o no ho sé. Jo, sincerament, i entre nosaltres, les editorials s'estan carregant el concepte de cultura en aquest país. Si el llibre el comencem a associar a totes aquestes coses, no anem bé. La meva filla, quan jo li dic a la meva filla, Gemma, vés a la llibreria, tornarà a casa dient-me, pues per això poso Telecinco, mama, perquè no sé si val la pena anar a la llibreria a fer-hi res. Estem devaluant el concepte de llibre. Això a l'aparador de les llibreries espanyoles. Arribes a Buenos Aires, te'n vas a la calle Corrientes aquesta, que si hi heu estat sabeu que està plegada de llibreries, tot el contrari, que si Kant, que si Nietzsche, que si Foucault, potser massa, potser hi hauria un terme mig. Realment penso que la cultura bàsica és la que farà que Argentina en aquests moments sigui un país, per mi, en desenvolupament, tot i el tema polític, que l'està frenant molt, però sí que té una població bastant culta, i el nostre no sé si anem molt bé, perquè el tema de la cultura bàsica jo penso que l'hauríem de començar a reivindicar tots. Això en l'àmbit de la cultura, a internet hi ha més coses, fixeu-vos en aquesta, a mi m'agrada molt. És exactament el mateix, però en l'àmbit de la família. És exactament el mateix. Quin és el paper de les famílies quan tot està a internet? Doncs d'aquí ve. Pablito o Pedrito, és igual, creo que és hora de que tengamos una charla sobre sexo. I el nen, què te gustaría saber, papá? És així avui dia, és que ja ni ho pregunten al pare. Sí? Què està passant amb això? Estan passant coses greus i coses preocupants a nivell de valors. El Pedrito aquest es pensa que el sexe o que les relacions amb les nenes als 14 anys estan basades en els tres primers resultats de Google dels seus termes de recerca. Us podeu imaginar quins són. I us podeu imaginar quins són els tres primers resultats. Evidentment, indústria pornogràfica, absolutament descontextualitzada de la realitat de les nenes de 14 anys que el que volen és que les tractin bé. Jo sempre poso aquesta darrere perquè el paper del pare hauria de ser el de dir, Pablito, sí, però todo esto es la industria pornográfica. En el fondo, la niña de 14 años quiere que la quieras, ¿no? Y quiere que la trates bien, y después ya se verá, pero això, ¿vale? O sigui, una mica fer aquesta base, la base teòrica del biòleg, la base teòrica ètica, de valor suficient, com perquè el Pablito aquest pugui trobar informacions i no perdi el cap. Això que us estic dient és una realitat, s'està registrant queixes o un problema amb el tema de les nenes i d'haver de passar per situacions sexuals no desitjades perquè els nens demanen perquè es pensen que tot és com surt a internet. I això no és bo, això penso que no és bo. No és bo perquè no reflexa la realitat del que és el món. Si hi hagués més indústries, no ho sé, o si no fos una indústria potser aniríem millor, però tenim el problema de que els primers resultats no són precisament els més fiables. En fi, això us ho he dit ja, vull dir que deixem-ho aquí. Us deia que hem de ser creatius. Això ho coneixeu, és la metàfora. Si hi ha algun neurobiòleg a la sala em pot arribar a penjar, perquè això realment no és veritat. Això del cervell esquerre, cervell dret. L'esquerre és el racional, el dret és el creatiu. Això, si hi hagués algun biòleg, un neurobiòleg, ja us dic que no, en el fons no és veritat i no hi ha cap cervell que funcioni bé. Quan un està malalt sí que li funciona desconnectat, però quan un està bé el cervell funciona com un tot. I això no és del tot veritat, però sí que és una metàfora per mi interessant i per mi útil del que ens hem de dirigir en formació. Penseu una mica en el d'abans. És que, si us hi fixeu, són les dues bandes. L'esquerra seria la teoria, segurament. L'esquerra seria lo racional,
Jo no puc pensar en anar a París sense veure o sense... A l'esquerra jo tindria tot el tema de les guies de París, els mapes de París, tot, qualsevol tipus de guia. Enteneu-me guia en un sentit ampli, guia en un sentit això, de guia de perquè li he preguntat al profe o guia perquè tinc un manual. Bene? A l'esquerra hi tindria això. Al dret hi tindria aquesta creativitat, aquesta prospecció que també cal que fem servir. No, ni una cosa ni l'altra, o sigui, penso que tots els enfocaments actuals s'estan polaritzant una mica. Els learning by doing diuen que res de teoria i els que estan en plan al revés o els que estan en plan això més defensant lo antic diuen que no, que internet tot és mentida, que no hi ha coneixement, etc. Penso que amb la combinació de les dues coses aniríem millor. Tot i que hem de ser conscients que portem molts anys prioritzant les competències del cervell esquerre, prioritzant el càlcul, el llenguatge, les matemàtiques i l'exemple clau és això, tens un nen que és molt bon mates amb llengua i amb càlcul i et treu excel·lents tot el dia. Tens un nen que és molt bo ballant i el nen et suspendrà tota la vida, si no sap de l'altre, fins que tingui 16-17 anys que l'apunti. O bueno, pot fer dansa des de petit, però diguem que en el sistema normatiu fracassarà des de molt petit. Als Estats Units un nen que sàpiga fer molt, els esportistes els recolzen. Sabeu que, per exemple, un nen que sigui molt bon esportista, encara que no vagi massa bé amb altres coses, el van acompanyant. Evidentment, la cultura bàsica no l'hem d'oblidar, tornem a allò d'abans, però penso que sí que a vegades no cal que ens ensenyi a fer tantes derivades, que jo ja no sé ni què eren, però que em van fer patir molt, i això, i ja no sé ni què eren. Si vols ser enginyer, potser val la pena, però si no, no. Es comença a parlar d'això, es comença a parlar, i penso que això afavoreix molt aquest cervell dret. El dret, sabeu, teniu clara, no?, la metàfora del dret i l'esquerra. El dret és el creatiu, el projectiu, el protagonista, el que, i l'esquerra seria una mica més el que ens fa posar els peus a la terra, el més racional, el més de llenguatge. Si voleu, una metàfora molt bona. L'altre dia parlant amb una noia que composava música, em va fer molta gràcia perquè me'n vaig adonar de perquè jo no vaig... A mi m'agradava molt, però no vaig poder mai composar bona música. Tenia l'esquerra massa activat, jo sabia solfeig, sabia no sé quant de piano, etc. i era incapaç de sortir d'allà. I la clàssica no em motivava i no m'agradava, però no podia fer moderna, perquè tenia el cap tan quadriculat amb el llenguatge musical clàssic que no podia sortir d'allà. Em va fer molta gràcia perquè ell era tot el contrari. Sabia, era autodidacta, no tenia ni idea de solfeig i ara estava començant a aprendre solfeig. Tinc al cap fer una entrada i reflexionar i investigar més al respecte, perquè penso que la clau està en les dues coses, en no deixar que el llenguatge limiti la creativitat, que moltes vegades ho fa, que moltes vegades ho pot arribar a fer, i al revés, però aprofitar també tota aquesta teoria i aquest que caminem espatlles de gegants per potenciar també una creativitat més elaborada. Penso que si trobem el mix d'aquestes dues coses, aquí està la clau. Però en cap de les dues per separat, ja us dic. No. Aquest model, de fet, penso que pot ser interessant aquest respecte. A mi em va ajudar o m'ajuda molt a entendre el model aquest de les Flipped Classroom. Al final, les Flipped Classroom són això. Per què fem els deures? Ja veureu que té moltes avantatges. Penseu en formació també. Per què fem la teoria a classe i els deures a casa, o els treballs pràctics o el que sigui a casa, i no al revés? Per què no aprofitem que a classe hi ha gent, podem col·laborar amb gent, que a classe hi ha el profe, que ens pot resoldre dubtes, ens pot acompanyar, ens pot tutoritzar, i en canvi les classes teòriques, les lectures que es diu, ens les podem veure en vídeo a casa avui dia. El vídeo és un format molt assequible ja per tothom, des de qualsevol dispositiu, etc. Aquesta és la idea darrere de les Flipped Classroom. És així de senzill. És així de senzill i vol dir, si voleu que us ho resumeixi, doncs vol dir això, que l'alumne treballa i fa el que habitualment entenem com deures a l'aula i en canvi les classes magistrals es veuen o escolten a través de vídeos, podcasts i similars. Els treballs a l'aula solen ser col·laboratius. No té res de nou, això ve de Lacan Academy, per això us deia que en parlaríem. I té alguna cosa a veure també amb els MOOCs. Els MOOCs també els fas, no, les lectures les veus en vídeo, molts MOOCs d'aquests el que fas és veure la teoria en vídeo i després fas exercicis col·laboratius, etc., amb una plataforma. Una mica d'història us posava. Lacan Academy, tots sabeu el que és, us l'explico, no cal també. Va ser la primera, jo penso, quan es parla de Flipped Classroom, tothom vol dir també que va fer la primera iniciativa, però jo penso que Lacan Academy va ser la primera amb la suficient entitat com per poder parlar de Flipped Classroom. En fi,
Aquí teniu tota la història, per si a algú li interessen els detalls aquests més teòrics, doncs això, uns professors de l'escola no sé què descobreixen un software per gravar presentacions, però ja veieu que aquí es passen a l'acadèmia, per això l'he posat, per justícia històrica, perquè aquí, com sempre, això és com els MOOCs. Els MOOCs no se'ls inventen ni molt menys els de Stanford i tots aquests. De fet, ja, quan revises i si busques orígenes de los MOOCs, et trobes els... fa 3-4 anys, des de Stanford, Berkeley, totes aquestes universitats, el MIT, etc. No és veritat, els MOOCs se'ls inventen uns senyors que estaven radicats gairebé exclusivament a internet. Eren professors universitaris, però ho fan des de fora de la institució, i són els Siemens, el Downs, tots aquests, que no sé si els que fa molts anys que esteu amb això ja esteu, però des del 2008 aproximadament ja hi havia MOOCs i ja se'ls havien inventat aquests senyors. Però bueno, és igual, això per justícia històrica, us he posat les dues versions de la història i així podeu vosaltres decidir. Una mica això, graven i pugen les conferències, les classes es van difonent i altres molts professors comencen a fer servir vídeo online i podcast doncs, per això, per ensenyar fora de l'aula, reservant el temps de l'aula, per treball col·laboratiu i exercicis claus de les matèries. Aquí veieu representat el canvi de model, instrucció per part del professor durant la classe en el model antic, diguem, instrucció per part del professor, assimilació de la instrucció per part de l'estudiant, l'estudiant realitza una activitat per millorar l'assimilació de la matèria i fa deures a casa fora de la classe per consolidar l'aprenentatge. En el model Flipped es fa al revés. La instrucció es distribueix en forma de deures, l'assimilació de la instrucció per part de l'estudiant es fa a la classe, l'estudiant realitza una activitat per millorar l'assimilació a classe, perdó, això es feia a fora de classe, m'he equivocat, això era a casa. I el professor és el recolzament per consolidar. A mi em va fer pensar molt aquest model en una cosa que jo sempre em queixo quan vaig a les reunions de l'escola de la meva filla, que em diuen, per què no li revises l'agenda, per què no fa els deures? Dic, a veure, a mi no m'han revisat mai l'agenda perquè no feia els deures. Quan tenia 12 anys potser valia la pena, però si amb 16 anys jo li he de revisar l'agenda per si ha fet els deures o no, algú falla. I ja no això, o sigui, jo quan vaig presentar aquest model, me'n recordo una vegada, no sé, amb un grup de pares, no de professors, diguem, em deien, ostres, em sembla genial, diu, perquè quan el nen, jo sóc enginyer informàtic, quan el nen ve a casa amb deures d'enginyeria informàtica, jo el puc ajudar. Si és que s'ha d'ajudar els nens a fer els deures, que ja us dic que jo no ho tinc clar. Jo és una cosa de les que fem que jo no tinc clar que estem fent bé, perquè a mi no m'ajudaven i vaig aprendre a buscar-me la vida. I aquestes coses que això que us deia, que jo soc molt crítica, hi ha molts models. Però bueno, això. Si és que els hem d'ajudar, el pare em deia, ostres, és que jo no té massa sentit que el nen vingui a casa amb els deures d'enginyeria informàtica, els puc ajudar, però amb els de llengua catalana no el puc ajudar. I en canvi el profe segurament el podrà ajudar més que jo. O sigui, sí que té sentit una mica el canvi de model en molts aspectes. En fi, la idea és aquesta. El professor, l'objectiu final del professor és ensenyar a aprendre a aprendre. Us deia que si hi ha alguna competència bàsica de l'estudiant, de la persona, del ciutadà del segle XXI, penso que ha de ser aquesta d'aprendre a aprendre. Beneficis. Permet dedicar més temps a l'atenció a la diversitat. Importantíssim. Penso que si vivim un dels temes claus del canvi de paradigma que vivim és aquest. Si teniu l'orientació, jo no sé si us està passant, però si heu d'orientar algú al voltant del que fa orientació professional, al voltant del que feia la vida, cada cop penso que és més important dir-li el que us deia al vídeo. Fes el que vulguis si t'agrada de veritat. No hi ha gran diferència, sobretot amb joves. Jo de veritat, tinc amb la meva filla i amb joves, cada cop que em pregunta un jove, què estudio, literatura clàssica o dret? Què t'agrada més? Així de senzill, perquè la competitivitat actualment dependrà. Hi ha tants recursos per ser el millor, s'està tornant una societat meritocràtica. Pots aprendre molt, si tens temps, evidentment, pots aprendre tot el que vulguis durant tota la vida amb recursos molt senzills i molt econòmics. És una meritocràcia. Per aprendre molt, dedicar-hi moltes hores i tal, només cal una cosa, si tens temps, ja us dic, només tens temps i no diners. En aquest cas ja no es tracta de diners, només et cal una cosa, que és passió pel que vols aprendre. Si no t'apassiona el que vols aprendre, no hi dedicaràs les hores suficients com per ser excel·lent. Fixeu-vos que aquesta idea, que podria ser del Ken Robinson, si l'heu escoltat mai, a mi em fa molta gràcia això.
Podria ser del Ken Robinson o podria ser de la Lady Gaga, que jo, la pobra noia, sempre parlo d'ella i no sé ni com és ni l'he vist mai. Però em consta que el seu discurs és explota el teu talent a partir de la teva diferència. Si us hi fixeu, les societats industrials ens deien el contrari. Ens deien anem a formar ciutadans el més igual possibles perquè s'adaptin a les estructures de les empreses industrials. El model actual és tot el contrari. Anem a formar ciutadans el més diversos possibles perquè llavors hi haurà un lloc al mercat on encaixaran bé. Al final, penso que és el que us deia, hem de tenir tots una formació bàsica, però tenint tantes opcions de formació, aquest perfil automultidisciplinar que se'ns demana, serà impossible que sigui igual entre dues persones. Llavors hi haurà lloc per tots, o sigui, no, m'explico. O sigui, serem tots tan diferents, i penso que tots estem començant a ser ja tan diferents, i gent... Últimament molta gent jove m'ho explica, diu, ostres, és que vaig a demanar lloc de treball de publicista i em diuen que he de tenir, com que és una farmacèutica, he de saber d'això, d'infermeria, de no sé què, un perfil de publicista, comunicació, infermeria, etc. No el tindrà qualsevol, eh? O sigui, és tan específic que el fet de que t'agradin totes aquestes coses i hi aprofundeixis pot fer que tinguis un lloc de treball. Et començaràs, com et trobaran? Ja no esperaràs a que et trobin. Et començaràs a moure xarxes, seguiràs a gent d'infermeria i publicitat i tot això, i al final és molt fàcil que puguis acabar tenint, treballant amb allò que t'apassiona, que és el que veieu al vídeo, que és lo fonamental. Vale? En fi, els alumnes aprenen el seu propi ritme. Això és una de les claus del vídeo. No ho he entès, profe, el de la Khan Academy posava un exemple molt bo. Diu, quan tots amb les mates ens ha passat, dius, jo amb les mates em passava sovint. Profe, no ho he entès. I a la tercera vegada ja deies, calla, perquè sembles tonta, tots els altres ho entenen, tu calla. I acabaves sense entendre-ho. O arribaves a casa i li deies als pares, i els pares miraven la derivada aquella i deien, fill meu, ho sento, però no et puc ajudar. Com hauria de ser, jo us dic que no eren ells els responsables d'ajudar-me en aquest sentit. Però això... Què puc fer amb el vídeo? Tirar enrere totes les vegades que vulgui. O sigui, aquest element de timidesa que pots tenir a l'hora de preguntar a l'aula s'elimina. Proporciona a l'alumnat la possibilitat de tornar a accedir als continguts generats o facilitats. A la Khan Academy, quan parlàvem de dades i aprenentatge científic, a la Khan Academy, quan acabes el vídeo, fas el test, fas el qüestionari. I segons les preguntes que falles, a molts MOOCs també ho fan, segons les preguntes que fallen et diuen repeteix els dels minuts del 2 al 5 del vídeo. O sigui, això és el feedback aquest que us deia, és les dades que les podem fer servir per aprendre millor, senzillament, per veure on fallem. Proporciona a l'alumnat això, es potencia la interacció professor-alumne, evidentment, si el professor a l'aula no explica, sinó que resol dubtes pràctics, es potencia, i els alumnes poden rebre feedback immediat a l'aula. Més beneficis, crea un ambient d'aprenentatge col·laboratiu a l'aula, és una oportunitat per tal que el professorat pugui compartir informació i coneixement amb alumnes, amb les famílies i la comunitat, involucra les famílies des del principi, aquesta no la veig jo, ara això és un llistat d'aquests, però aquesta no sé si involucra més o menys, o jo diria que menys, però vaja, és igual. Els alumnes creen contingut a partir d'esquemes bàsics o guions. O sigui, aquesta última sí que és rellevant, que el contingut al final no el creï el professor. Hi ha una, aquesta, quan és oposat al 10%, aprenem del que escoltem, n'hi ha una molt bona que diu qui aprèn més, qui ha après més durant aquesta presentació que us estic fent jo avui? Jo. Qui ha fet la presentació? Això segur. O sigui, que si són ells els que creen el contingut, evidentment n'aprendran moltíssim més. Això ja us ho he explicat, o sigui que m'ho salto, les institucions passen a tenir aquest rol de context, de formació bàsica, i la diversitat és el valor afegit que cadascú anirà construint i que no és responsabilitat de cap institució, sinó de 50.000 o cada cop menys de les institucions. Per si no ho estic deixant clar, un MOOC és igual que un curs bàsic, un bon curs bàsic o un bon curs, deixem-ho així, és igual que un manual. És igual, no estic dient que els manuals, quan us deia els llibres, clar que serveixen els llibres. Un bon manual pot ser... Aquesta, el MOOC és la base de biologia que farà que jo no em cregui que el pop aquest que creix als arbres està als arbres. I ho puc fer, això em pot passar, perquè he fet un bon curs, quan es parla de la formació, si té sentit la formació avui dia? Evidentment té sentit perquè donarà aquest context. Un bon curs, un bon MOOC, un bon manual, un bon professor, un bon llibre, un bon blog, un bon qualsevol cosa.
D'acord? O sigui, el context aquest, quan es parla els MOOCs sí o no, doncs depèn del MOOC. Si el MOOC dona una bona base d'introducció a la filosofia, si jo fent aquell MOOC surto tenint una bona base d'introducció a la filosofia, és fantàstic aquell MOOC. Com el manual d'introducció a la filosofia de 300 pàgines que abans em llegia, també és fantàstic si em dona aquesta bona base. O si me la dona un curs, fantàstic també. O sigui, realment quan parlo d'això parlo de, del professor, del mestre, del coneixement, de la saviesa. Això, aquesta és la clau. D'acord? I és el que estem deixant de fer, i a mi és el que em preocupa especialment. Però vaja, el que us deia, canvi d'època, generalisme digital i la competència bàsica és la d'aprendre a aprendre. En fi, resultats de les Flipped Classroom, digue'm. Sí, sí, fantàstic, perquè si no, no paro. Jo ja m'he posat les piles aquest matí. Jo fa molt temps que m'agradaria trobar una bona definició conceptual de la diferència entre informació i coneixement. Sí. Més o menys la sé, però em falten matisos. Informació. Mira, molt ràpid i molt fàcil d'entendre. Coneixement és connexió. A més, molt, molt relacionat amb tot això d'internet. Mira, un exemple. Quan us deia un metge amb una bona base teòrica, quan recopila informació, ràpidament la converteix en coneixement perquè com que té moltes idees i al cap connectades, allò connecta, hi ha allò com connecta, no m'ho estic explicant bé, t'ho explico millor. El cervell i les neurones, jo he sentit divulgadors científics no sé on dient que es reprodueixen, no us ho creieu, les neurones es comencen a morir als 30 anys i durant tota la vostra vida no les recuperareu. No hi ha cap medicament que t'ajudi a recuperar neurones, es van morint, en tenim cada cop menys. Evidentment, no arriben a mínims, però l'important no és tenir-ne moltes, l'important és tenir-les molt ben connectades. Per què la gent gran és molt sàvia i potser no és tan hàbil captant informació nova? Perquè té un circuit neuronal molt, molt ben interconnectat. Quan el tens tan ben interconnectat, qualsevol idea nova és més fàcil d'encaixar. Aquesta és la base neurobiològica de tot això. Un bon metge, quan llegeix un article científic, mentre va llegint, ja se li van enganxant les idees a un lloc i a l'altre. La informació es va convertint en coneixement en la mesura en la que es connecta amb altres idees. N'he explicat bé? Jo no sé sí, si l'he explicat bé, però és això. Per el que em diu seria la relació entre coses. Informació, mira, molt fàcil. Ara, de futbol jo tinc moltes informacions. Jo no tinc coneixement de futbol, però tinc moltes informacions i sóc capaç de creure'm que l'antidòping pot afectar un club de futbol i pot anul·lar un partit. Això és un fallo de que jo no tinc aquí una estructura suficient on enganxar aquestes informacions. Si no, si jo tingués una bona estructura, sabria que durant la història dels campionats de futbol de tot el món no ha passat mai això. A mi em perdoneu, però per què no podria passar, segueixo pensant, però bueno, que clar, hauria de passar, però no, es veu que no. Si jo sapigués de futbol i tingués un bon context històric de futbol, aquesta informació no, aquesta s'hagués compartit amb coneixement, hagués anat a confrontar tota aquesta trajectòria històrica que no ha passat mai i m'haguessin dit, ei, vés amb compte amb aquesta informació. En canvi, no era el cas, això, digue'm. Podríem dir, doncs, en base al que m'has dit, que tot coneixement comporta que tinguis una capacitat d'anàlisi d'aquella informació, o sigui, la informació poden ser totalment, coses disperses, totalment, dades, totalment, en canvi el coneixement totalment comporta que pots analitzar totalment allò i pots treure'n conclusions. Totalment. Totalment. Dit donant un pas més enllà de la base, diguem, de la neurobiologia, la idea és aquesta. Va. Quan saps molt d'alguna cosa, però això és així, quan saps molt d'alguna cosa és molt fàcil saber-ne més. Ja? Sobretot, lo difícil és al principi, fer aquesta primera base. Quan tens aquesta primera base feta, ja és molt fàcil que tot vagi encaixant bé. Quan entens, jo penso que subjectivament és quan dius, ostres, ja entenc d'això. Sí? O sigui, ja a partir d'aquí no crec que m'enganyin, perquè ja hi entenc. Doncs és important entendre de quantes més coses millor cada cop més. Vale? Aquí està la idea. En fi, resultats del tema de les Flipped, hi ha un estudi ja que comença a demostrar que això, en un institut, no ho esteu llegint, però de Clintondale, Detroit, que està per allà dalt, i està per allà dalt també, per allà als Estats Units, això, els professors creen 3 vídeos per setmana, d'entre 5 i 7 minuts de durada, que els estudiants veuen des de casa, el temps de classe és emprat per activitats de grup que il·lustren els conceptes i els resultats realment són espectaculars. 50% de gent abans, diguem, de la Flipped Classroom, abans de girar l'aula, fent-ho amb el mètode tradicional, el 50% suspenien anglès.
el 44% suspenien matemàtiques. Després de l'aplicació del mètode, de la Flipped Classroom, el 19 passa del 50 al 19 en el cas de l'anglès i passa del 44 al 13 en el cas de les matemàtiques. En fi, resultats, es veu que comença a haver-n'hi molts sobre l'efectivitat d'aquest mètode. Me'l canvies? Va prou bé. Aquí a Espanya tenim alguns resultats, també una experiència de segon de batxillerat, el 80, o una enquesta a alumnes de segon de batxillerat que ja estan aplicant aquest mètode, ens diu que el 88% ho prefereix i el 12% pensa que el mètode tradicional és millor. Això segurament és quan porten molt temps, el mètode, perquè al principi els alumnes són molt llestos i diuen, jo m'estimo més que no vist el rotllo, desconnectar i escriure i fer dibuixets a classe, o subjectivament ens dona la sensació que és més còmode, això, fes dibuixets a classe i després el primer dia d'examen ja estudiaré. O sigui, en aquest cas es treballa més. Els alumnes en el fons no volen treballar i us passarà. Si voleu un curs i feu flipes, amb formació, amb l'escola, el que sigui, la gent es queixarà. I la gent, al principi, els pares sobretot, aquí no teniu el problema dels pares, però els pares sobretot aviarien un desastre que no veig, que podries explicar molt bé les coses. Aquí no cansa. Però igualment tindreu gent que us dirà, ostres, jo he vingut aquí, per veure els vídeos a casa ja haurà que vingui. No és que quan aprens no és quan veus els vídeos, precisament és quan participes. No? Aquesta és la idea que heu de tractar de traslladar. Per aquí demanar el micro, dic, perquè no tinguem... De fer-ho... Ah, vale, vale, doncs li deixo un cap. Ja, no se sent massa, no. Perquè els seus orígens històrics ha sigut en vídeo. Però estic amb tu amb que el d'abans, una bona base, sigui en vídeo, sigui un esquema, sigui realment no, jo penso que no es pot transformar. De fet, el vídeo té avantatges, però segueix sent lineal, eh? Segueix sent, al final, segueix sent un profe que parla. Té avantatges, no? És una manera més natural per joves i tal, però segueix sent una estructura lineal, no estem guanyant gran cosa. I altres, si pots fer-ho, per exemple, amb jocs, seria fantàstic. Si pots fer Flipped Classroom a sobre amb jocs, seria fantàstic. Que aprenessin, escoltant, fent un videojoc, passant per diferents èpoques històriques i aquestes expliquen en el renaixement, no ho sé. Fantàstic. Però, no molt bon matís. A més, jo ja fa temps que ho dic, però cada cop es diu més que potser també ens estem al·lucinant una mica massa amb tot això dels vídeos i els 3Ds i els interactius. Que la lectura clàssica és una de les competències que penso que hauríem d'intentar preservar. Perquè sí, puc aprendre molt o amb un vídeo de 5 minuts puc tenir una idea molt clara i molt impactant i molt motivant. Però si vull aprofundir en alguna cosa, és que hauríem d'intentar preservar. La gent llegia un article molt bo que deia que, a més, és que ens ha costat molt aprendre a llegir. És que el cervell no està preparat per llegir. O sigui, han sigut anys d'humanitat preparant el cervell per llegir. No val la pena perdre-ho. La llegir actual s'està pervertint i s'està convertint en llegir horitzontal. Està comprovat que ens posen un llibre davant i llegim així.
Es posa una pantalla davant i directament llegim així. Està comprovat. Estem perdent la lectura lineal i val la pena recuperar-la. Aquestes són les coses que jo penso que hauríem de mirar de conservar, perquè és que no se m'acudeix forma millor d'aprofundir en les coses. Complementat, que estarà molt bé si a més fem guillos, i sí, però també jo penso que la lectura l'hem de mirar de reservar una mica. A més es diu, hi ha curiositats, eh? No s'hi ha llegit igual el meu book que el llibre en paper. A mi hi ha una cosa, en el fons l'ésser humà és un animal, no ens enganyem, som animals evolucionats. I el coneixement, jo no sé si us passa a vos, ja no vaig partir, però és igual. Quan el coneixement, els animals el valoren sempre quan tinguin una localització física. A l'e-book no et dona, no recordem tan bé les coses que estudiem a l'e-book perquè no les associem a un lloc físic concret. Això de la pàgina 342, no la pàgina, però el gruix del llibre on vas trobar la idea, t'ajuda a recordar la idea en el fons. És un truc com a molt tècnic en el fons. Jo sempre explico que alguna vegada que he estudiat oposicions, que això segur que a molts de vosaltres us sona, canviava de situació cada dues hores i m'anava molt bé. I el canvi de context m'ajudava a recordar les coses. És una cosa que després estudiem, que associem informacions a tot aquesta. Les va buscar, no sé si les troba. No us dic que no sigui bo i que hi ha altres avantatges, que pots posar-hi un vídeo i pots saltar i pots llegir hipertextual i tot el que vulgui. Però s'està començant a veure que té dos avantatges. Hi ha una altra important, no mireu, no feu servir un e-book per redormir. El cervell humà interpreta llum visible, no interpreta llum dormir. I no t'adorms amb un e-book. Amb un e-book sí, amb un iPad, per exemple. No, clar, si és fins electrònica sí que treta. Però que no sigui, que la pantalla no sigui il·luminada, perquè llavors enganyes el cervell interpreta, si ho feu per dormir, però això, el cervell interpreta que està despertant. Jo, al final, aquesta reflexió de som animals, de veritat, que us ajudarà a entendre una de cosa, quan no sapigueu per què alguna cosa, penseu que som animals. Això és important recordar-ho d'allà. En fi, tenim micro al final o som animals? O segueixo fent servir la meva capacitat animal de tot arreu? No? No tinc el problema directe. Bueno, sí, molt bé, ara funciona. Vale. De fet, ara em contradic, eh? Consells per la Flipped Classroom, recursos multimèdia, vídeos, molt bé, o sigui, ja t'has anticipat, eh? Anava a dir que s'havia de fer en vídeo. Es pot fer amb tot, no, entens raó amb això. Espontanis millor que guionitzats, aquest sentit lineal, l'aula, a veure, això és com el que et llegeix un discurs línia per línia o el te l'explica, es capta molt millor quan la gent ho viu, quan empatitza amb la gent, etc. Tot i que el vídeo, empatitzar, costarà perquè no té la gent a davant. Vull dir que no. Realment també la presència tindrà un valor afegit en aquest sentit que potser també podríem discutir-li a les Flipped Classroom. Però vaja, durada 10-15 minuts, més de 15 minuts amb un vídeo dirigit a gent jove, sobretot, millor que no. Bueno, ja sabeu, es diu que més de 3 minuts un vídeo a internet, ja millor que no el poseu. En fi, a mi em sembla que també podríem... És de les coses que també estic crítica, després us ho diré, eh? També podríem intentar forçar la gent a mantenir més l'atenció del que la saben mantenir, perquè en la vida de tant en tant s'ha d'estar atent més de 3 minuts i no ser tan així. Però bueno, després ho veurem, o sigui que ho passo. Anotacions i marques són útils per recordar les coses. A l'ús del Zoom, cal tenir en compte els drets d'autor, no podem agafar el vídeo de qualsevol lloc, mirar sense drets d'autor i fer-lo servir a les nostres classes, evidentment. I cal tenir en compte la gamificació, que és un dels temes que aprofundiré avui, però que alhora és un dels temes amb els que jo m'estic tornant més crítica. Després us diré per què també, però ara hi arribarem, de fet. El que vèiem abans, un exemple de vídeo aplicat a formació. Jo no sé si heu vist aquest vídeo, però té la seva gràcia. Això és una professora de secundària cansada ja de que els alumnes no li facin el més mínim cas a l'aula i se li adormin, diu, doncs ja veuràs. Em disfresso de Lady Gaga i explico la Revolució Francesa en un idioma absolutament actualitzat. Calité, frat, frat, tenité, forever.
Ja el veureu amb calma, si voleu la presentació la tindreu, vull dir que la podeu penjar i veure-la amb calma, no, ara no estarem 5 minuts, però és el que dèiem abans, potser sí que el vídeo amb generacions actuals ens pot servir per captar l'atenció, potser sí que és un molt bon format perquè ens atenguin. Sabeu que una de les coses difícils és això, és que algú els digui, que de tants inputs informatius que reben al llarg del dia n'hi hagi algun que els capti l'atenció especialment. Potser el podem fer servir per això, però sense oblidar que un cop captada l'atenció, si vols aprofundir sobre la Revolució Francesa, en els 4 minuts i mig del vídeo, evidentment, et pots tenir una idea, però poca cosa. Però va bé, jo, per exemple, jo quan vaig veure aquest vídeo vaig recordar el llibre que jo havia llegit. El meu profe d'Història Contemporània, al revés, ens feia llegir moltíssim. I vaig recordar un llibre groc, que no sé el títol ara, però que sí, veieu, tinc la idea del groc i del gruix del llibre, no, no se m'oblidarà, però el títol ara no me'n recordo. Es deia La Revolució Francesa, l'autor no me'n recordo. Me'n vaig recordar d'aquest llibre, de les 300 pàgines del llibre i de com em va agradar el llibre, em va agradar moltíssim. Potser es tracta d'això, de captar l'atenció mitjançant un vídeo de 3 minuts, el meu profe era molt bo, no li calien els vídeos. El meu profe, els vídeos i aquestes coses, ara entre nosaltres, també, és un recurs per no haver de ser un profe seductor tota l'estona. No, estar 5 hores diàries, sobretot si estàs a secundària, si feu 5 hores de formació diàries sent seductor, és complicat. Però si un profe és molt, molt bo, el típic profe que tots teniu al cap, d'aquell profe que dius, ostres, aquest sí que sabia comunicar, no li calien vídeos. En aquest cas no li va caler i en 3 minuts ens va fer ell el vídeo, no ens va haver de vestir de Lady Gaga tampoc, però ho va explicar d'una forma motivant per fer-nos al final llegir el llibre, que al final ja us dic que no penso que sigui prescindible. No molts llibres, però sí que si deixéssim que ells triessin dels interessos que hem anat presentant, l'interès aprofundir en l'interès que amb ells els motivi més, doncs seria molt interessant. Són coses que estem deixant de fer. Jo estic parlant molt de primària i secundària i no us creieu, o sigui que no, jo penso que això és aplicable. Estic parlant de gent jove, que seran els vostres alumnes d'aquí 4 dies, si esteu en formació a l'escola o si esteu en temes de formació en general. O sigui, aquests són els nostres, seran cada cop més els nostres alumnes. Vull dir que no estic parlant precisament de crios. En fi, fonts de vídeos, on podeu trobar vídeos generalistes, doncs des de YouTube, a la Khan Academy, als canals de les TED Talks, etc. Jo, com que això sé que també ho teniu bastant per la mà, i a més tindreu la presentació, doncs no aprofundim més. Activitats a l'aula. Ajuden a reforçar l'aprenentatge, es dissenyen per generalitzar el coneixement adquirit i han de ser atractives i significatives. Jo penso que això ja ho hem anat veient, o sigui que deixem-ho aquí. Anem al tema polèmic i interessant a l'hora de torn. Això de la gamificació que està tan de moda i que no veureu cap informe sobre tendències d'educació que no parli de gamificació. Idea bàsica, què és la gamificació? És fer servir elements del joc i el seu disseny en contextos que no són lúdics, en contextos que no són de jocs. Millora la idea, o al final el que pretenem és millorar l'experiència, el disseny motivacional, creant experiències agradables. Això de la gamificació no deixa de ser una tècnica de motivació i precisament perquè els costa, als nostres alumnes, en general, en formació, els costa o volem millorar-ho en general. No? Si als vostres no els hi costa, no teniu cap problema, però segurament tots plegats volem fer la formació més divertida, més amigable, més xula, volem que agradi més. D'acord? No confoneu gamificació amb jocs seriosos, no té res a veure, i és una confusió freqüent. No, quan jo encarregui d'aquí un moment la gamificació i us digui que hauríem de gamificar menys no, actualment no gamifiquem res, hauríem de gamificar una mica però sense passar-nos massa, no enteneu que m'estic carregant els jocs seriosos. Per mi els jocs seriosos són, això sí que ho posaria per davant de tot. Si aquesta matèria, que puc explicar en 300 pàgines, puc donar-li el mateix nivell de profunditat amb un videojoc de 380 pantalles, segurament serà preferible. Segurament, o per determinats alumnes serà preferible també. Un bon videojoc educatiu és fantàstic. Un bon videojoc educatiu que explica el mateix que un llibre,
amb la mateixa profunditat, però ho fa amb 300 pantalles. Però un bon videojoc són hores de videojoc, eh? No és un vídeo de 3 minuts, la diferència és aquesta. Enteneu? Els videojocs educatius seria això, seria un joc que explica una matèria. Sí? La gamificació no és això, la gamificació és motivar el procés d'aprenentatge. Vale? Ara ho entendreu millor d'aquí res. Heu vist el vídeo dels joves de les generacions actuals i una de les coses que deien era que eren més impacients. És veritat, volen rebre molt més gratificacions immediates que abans. O sigui, abans els joves érem capaços d'estudiar un curs perquè al final d'aquí 4 mesos tindríem un diploma. Avui dia, 4 mesos és una eternitat, se'ls fa llarguíssim i volen premis immediats, intermitjos, entre l'inici de la formació i el diploma. Per això es proposa la gamificació. La gamificació seria això, seria anar donant galatetes sabent que al final tindràs el pastís, o anar donant galatetes cada setmana perquè ens aguantin fins que tinguin el pastís. Sí? Aquesta seria la gamificació. Barres de progrés al Moodle, perquè manteneu en termes pràctics. Un curs de Moodle que en lloc de quan hi entres no saps com vas, doncs hi ha una barra de progrés que tu saps que estàs al 50% o que estàs al 60%. Avatars que es van fent més macos. Tu quan comences a fer una formació tens un avatar de Mateur que porta una fulla de parra. I en canvi quan vas evolucionant et van donant roba fins que el teu avatar és un màster de l'universo vestit de no sé quants colors galàctics. No ho sé, això seria un altre exemple. L'avatar el veuen tots, a més. Penseu, gamificació, un dels temes és combinar-lo amb altres motivacions. Si aquest avatar galàctic el veuen tots els meus companys i saben que vol dir que en sé més que ells, això està jugant amb una altra motivació, que és el reconeixement social. Estem gamificant, estem donant la pildureta, estem donant la galateta, però alhora estem reforçant una motivació de veritat, com és el reconeixement social. Vale? Us dic això perquè ara veureu per què us ho dic, perquè hem d'anar a aquest tipus de gamificació precisament, la que es recolzi amb altres coses, no la galateta en si. Vale? En aquest sentit soc crítica i ja veureu per què. En fi, vaig passant les diapositives i veureu que moltes de les coses les he introduït, però val la pena aprofundir-les. Un exemple de tasca que no ens agrada fer però que podem gamificar per poder fer. Hi ha un portal que es diu CoreWars, molt fàcil de fer servir, que quan arribeu ara a casa ho podeu provar, que el que pots fer és donar d'alta tasques no jocs, que no són jocs d'entrada, i d'alguna manera convertir-les en jocs per millorar aquesta experiència motivacional. Aquest és un cas concret d'un curs de gamificació que vaig fer jo a la meva acadèmia i una de les dones, una noia argentina, va muntar tot el sistema adreçat a la neteja de casa seva, que la pobra devia estar desesperada. Tenia 2 nens, un marit, i allà no netejava ni Déu, i va dir, doncs això, a veure si gamificant-ho podem aconseguir que m'ajudin més amb les tasques de casa. Aquesta va ser la idea. Això, al final va dir això, li va funcionar fantàsticament bé, però perquè veieu com va ser el procés, va ser així. Va donar d'alta al Marc, que és el fill, el Marco, dona d'alta un avatar, això ho pots fer tu, tu ho pots inventar, tu crees la història, i ells et donen els avatars i et donen una mica el sistema de gamificació. Dona d'alta el Marco, dona d'alta la Emma, es dona d'alta d'ella i dona d'alta el Xema, que és el pare. Són diferents personatges així com èpics, no? Com nivell 5, nivell 4, nivell 3, el caballero, el caçador, en fi, van com nivells èpics d'aquests molt típics de videojoc, d'arcade, d'aquests típics. Jo no sóc massa videojugadora, però que els que jugueu al World of Warcraft o coses d'aquestes són de l'estil. Dona d'alta les tasques, baño, limpiar les tareas del baño entre 1 i 45 peces d'or. 25% de possibilitats de trobar el tresor. Això, els videojocs funcionen així, quan fas coses bé augmenten les probabilitats de tenir una recompensa. 50% d'oportunitats de caçar un monstre i no sé què més. En fi, això li van donant punts per fer tasques i ella, com a organitzadora del videojoc, és la que va dient si les han fet o no les han fet. Explicava que era al·lucinant, que es llevaven a les 3 de matinada per fer els banys perquè el germà no els hi fes abans perquè així guanyaven punts. O sigui, amb els nanos els hi va funcionar fantàsticament bé. També m'explicava que el pare va passar olímpicament del tema i que deia, ja podeu anar jugant, que jugueu. O sigui, que suposo que això també... I aquí és on vaig en el fons. Tot això, i deixeu que introdueixi ja el discurs crític perquè penso que n'estem fent un gran massa. Tot això en el fons és signe d'immaduresa.
O sigui, què volem? Perpetuar nens immadurs que estan tot el dia pendents quan pugen una foto a les xarxes socials dels 58 likes que rebran i que se'ns deprimeixen si no en reben 58? Perquè si instaurem sistemes d'aquest tipus per tot arreu, al final el que estem fent és perpetuar això i eliminar una cosa que era molt maca i que era molt interessant i que penso que cap dels que estem aquí estaríem si no fos per ella, que era la motivació interna per fer les coses. Era ho faig perquè vull, i perquè vull, perquè em sentiré millor quan acabi, i perquè vull créixer jo, i no vull premis, no vull galatetes. O sigui, de fet, jo penso que a molts adults ens passa que a determinades xarxes ens sobren les galatetes. Jo hi arriba un moment que dius, bueno, te falta, te has completado el 50% del perfil. Dius, i a mi què m'expliques? Pues ja em va bé a mi el perfil, com lo tengo. Vull dir, no em desmotiva en absolut el fet de tenir-lo al 50%. Si lo tienes al 100, no sé què passarà, és que m'és igual tenir-lo al 100. Ja em va bé com el tinc. Vull dir que ara, sense fer broma, jo abans de dedicar-me a tot això hi va una temporada que vaig estudiar criminologia. Una de les coses que vaig aprendre allà i que penso que tots els que heu estudiat algú semblant o algú de ciències humanes més em va quedar va ser el tema aquest de la gratificació immediata, al final, la necessitat, el no saber demorar la recompensa, en el fons és un signe d'immaduresa i és un signe, un predictor de delinqüència. Els nanos, sí, no, de veritat, a mi em fa por tot aquest tema, perquè estem acostumant els nanos, això que feien broma al vídeo, necessiten reforços immediats a cada moment, traduït a la mentalitat de l'empresari, és estic fins al gorro del nano aquest, que si no li dic cada dia que ho fa molt bé, se'm posa a plorar a l'oficina. I és que va en sèrio, el que dèiem abans, no aguantar la frustració, no tenir resiliència. Els estem acostumant una mica massa a això, a premiar-los massa per tot. Si ho gamifiquem tot, al final estarem reforçant això. No dic que no s'hagi, jo crec que entre poc i massa, ja us deia, des de zero que és ara, a posar-ho tot absolutament gamificat i que el funcionari cada cop... Imagineu-vos això a funció pública. Doncs, en vez de faltes i expedients, tens un avatar que tothom veu si és més guapo, més lleig, que... Potser no està malament, eh? Potser alguna idea d'aquestes es podria implantar, però fer que tot el que feu aquí depengui de com de guapo està el vostre avatar, jo sincerament penso que no va per aquí. La motivació no va per aquí. I lo interessant seria que estiguéssiu motivats perquè us agrada el que feu, perquè voleu servir al ciutadà, etc, etc, etc. O sigui, vigileu perquè això pot arribar a matar les motivacions de veritat que hem de tenir, que són les altres. O sigui, ja ho aviso d'entrada, el que us deia de la demora de la recompensa, jo no sé si heu escoltat l'experiment. Agafes un grup de nens, els poses, és molt bo. Tu, a més, relacionat amb classe alta, classe baixa, o diguem, els nens amb més nivell sociocultural estan més ben entrenats en demorar la recompensa. Tu barreges nens de classe alta, classe baixa, de diferents personalitats, els poses la galateta i te'n vas. I els dius, si d'aquí 5 minuts, quan torni, teniu la galateta, la que us he posat, us dono un pastís. Si no, no sé si són 5 o 2 hores, em sembla que són 2 hores, però és igual. Si no, també és molt curiós l'estratègia de l'espera, els que saben esperar el que fan, ara ja aniré. Doncs això és el que hauríem d'ensenyar a fer. Estratègies per saber esperar, però bueno, ara hi vaig. Això, si d'aquí 2 hores torno i la galateta està igual, et dono el pastís, si no, no. Està comprovat que els nens de classe més baixa, evidentment amb més carències socioemocionals afectives o que les puguin tenir, etc., tendeixen a menjar-se la galeta, ja, no esperen, no saben esperar el pastís. Això explica la delinqüència, el per què he de treballar per esperar per comprar-me la tele si puc entrar a la botiga i emportar-me al moment. O sigui, això, aquesta impulsivitat en el fons no és bona, és que a mi em fa gràcia quan es diu els joves són més impacients. Ostres, doncs mirem de que no ho siguin, perquè és que no és bo ser tan impacient en aquesta vida. Al contrari, jo penso que la paciència és de les coses més interessants que podem aprendre a fer. I el que us deia abans, jo li estic començant a dir a tot això competència autolúdica. Què vol dir això? Vol dir què faig mentre espero? No em puc menjar la galateta, vull el pastisset. Què faig mentre espero la galateta? No, o sigui, mentre espero que entri en les 2 hores aquelles que faig? Doncs aprendre a fer coses 2 hores per poder-te menjar després el pastís és fantàstic. O sigui, si apreneu a fer això, penso que és de les coses més interessants en aquesta vida. I jo penso que el funcionariat, el que parlàvem abans, els premis també solen ser a llarg termini, no solen ser immediats. O sigui, una molt bona competència seria aquesta de saber esperar, de muntar-se estratègies mentals per saber esperar. L'organització també ha de gamificar una mica, no us diré que no, però alhora també hem d'ensenyar estratègies mentals de autojugar amb un mateix per saber, ja no cal que em donin els premis, me'ls puc donar jo. Jo sempre poso un exemple molt tonto, jo això ho vaig aprendre corrent un marató.
Jo no estava preparada per córrer un marató. Jo els tres primers quilòmetres, als tres quilòmetres ja vaig pensar, estàs absolutament boja, o sigui, aquí, jo no sé per què estic fent això. Però per tal com sóc, jo sabia que havia d'acabar la marató, sigui com sigui. Tot i així, ho sabia, però des del quilòmetre 3 anava pensant el 4 en Perú, el 5 en Perú, el 6 en Perú. El 17 em va costar ja, bueno, cada cop em costava més no parar quan deia que em paro, però ja m'hi vaig acostumar a no parar quan deia que em paro. Aquesta era una estratègia mental. Falten 5 cançons, després em plantejava, després quan arribava dic les 5 cançons se m'han passat, no he tornat a donar atenció a les cançons, però tot això eren estratègies mentals per aguantar allò. No ho aconsello a ningú, vull dir que no, si no correu i si no esteu preparats. Sense estar preparat no ho aconsello. Però tot això són estratègies per demorar la recompensa. Al final, penseu, aquell dia me'n vaig adonar de lo bona que havia estat meva mare quan li demanava no sé quin ordinador i em deia l'any que ve. I jo pensava, Déu meu, l'any que ve. I em passava un any pensant en l'ordinador i donar-li voltes a l'ordinador. I al final el tenia. Però en el fons em va ensenyar a fer coses. Jo, si no, no correria maratons. Si me l'haguessin comprat al moment, dic, bueno, la meva filla, jo li dic que, en fi, qualsevol dels vostres, ja sabeu de què parlo. No us dic res, ni corre ni absolutament res. O sigui, això d'esperar no és exactament el seu. I penso que ho hauríem de compensar, perquè són les eines, eh? Fan un selfie. A veure lo guapa que estic, Instagram. Abans deies, a veure lo guapa que estic, i esperaves uns dies a veure com la gent reaccionava, a veure com anava el teu entorn, esperaves una setmana a saber si estaves guapa o no estaves guapa. Ara és el moment. Pujant la foto a Instagram, al cap de 10 minuts no tinc cap like, no estic guapa. Al cap de 10 minuts en tinc 50, sé que estic molt guapa. O sigui, volen respostes immediates absolutament. S'estan acostumant a tenir respostes immediates de tot. I potser no val la pena que ho reforcem, sinó tot el contrari. Val la pena que ensenyem aquesta competència autolúdica o autogamificació, no tant gamificació des de fora. Vale? Però bueno, en podem parlar, si voleu, però jo penso que cada cop és més rellevant. En fi, aquests ja veieu com van quedar. La Emi aquesta, doncs això, anaven assignant tasques i al final, doncs això, un va guanyar, l'altre anava per setmanes, tenien uns rànquings, unes classificacions, etc. Això es pot combinar, o sigui, això podria ser autogamificació. Això, jo m'ho carrego perquè és la mare la que ho ha de controlar. Si això no fos això, sinó que fos això, que us l'he posat cap al final, a veure si us el trobo, a veure si ho trobo, aquest. A mi em semblaria fantàstic. Això no és gamificació, això és autogamificació. Jo cada cop que vaig a córrer m'ho registren. I de tant en tant dic, ostres, no tinc ganes de córrer, però miro el gràfic i dic, ostres, és que mira com has anat evolucionant. I me'n vaig a córrer perquè estic contenta, perquè dius, ostres, això m'ho faig jo, això sí que és una competència autolúdica. Potser hauríem d'anar a més estratègies d'aquest tipus, de que la gent aprengui. Això són dades també, Això és el tema de les dades també. Tu et vas registrant, això podria ser un pla d'estudis també, doncs he anat superant lliçons, ho podem fer a la plataforma, però al final és, en aquest sentit sí que aquest tipus d'estratègies són d'autogamificació, que la gent aprengui a autogestionar-se la motivació amb gràfics com aquests. En fi, anem on estàvem i seguim amb el tema de la gamificació, que encara que ja us digui que em sembla que està una mica sobrevalorada a dia d'avui, que és el terme de moda i que segurament d'aquí 2 anys ja no en parlarem tant i l'haurem posat en el seu just lloc, que és com una tècnica de motivació més, que és que no deixa de ser això. D'acord? Gamificació. El que us deia, és diferent dels serious games. Això és un serious game no aplicat a formació, perquè acabeu d'entendre-ho. Aquest es fa servir a Belvitge i és molt curiós. Es fa servir per controlar la ludopatia, precisament. Per què videojuguem? Perquè ens genera moltíssimes pujades i baixades d'endorfines. També per això fem esport i, en fi, fem moltes coses, pel tema de les endorfines, però videojuguem per això. En aquest cas, se n'adonen a Belvitge i creen un videojoc paradògic. És un serious game, és un joc seriós, que el que tracta de fer és de desenganxar la gent de la recerca d'aquesta serotonina que busquem, dopamina i totes aquestes coses que busquem quan juguem. Exemple, vaig a passar una pantalla, estic a punt de guanyar el monstre aquell que no sé què, no l'he pogut guanyar mai. En aquell moment, quan és el videojugador, li pugen els nivells de totes aquestes coses, de la serotonina, la dopamina, que el fan sentir excitat, bé, allò, que vol passar la pantalla. En aquest moment, el videojoc aquest li diu, et relaxes, baixes la freqüència cardíaca al nivell de tal, baixes la serotonina i no sé què que t'estem mesurant al nivell de tal, o sigui, això són dades també, és científic també, o baixes o no passes la pantalla.
És paradògic. O sigui, a la màquina, imagineu-vos a la màquina de tragar perres aquesta igual. O sigui, estan tirant monedes, quan allò fa que la tercera cosa sembla que sí, que tindré la tercera poma i em tocarà no sé què, que estic... et diuen, es para la màquina i et diuen, fins que no baixis al nivell d'ansietat, això no segueix. És interessant. És interessant i funciona per curar o per tractar temes de ludopatia. Això és un serious game. El que fa és diferent, és un tractament. I en educació, doncs, el mateix. Els jocs educatius serien el mateix. El que fan és anar directament al problema. No són tècniques de motivació, són l'eix del problema. D'acord? En fi, n'hi ha molts altres tipus, no us explico els més comercials perquè em sembla que no cal, però recordeu sempre que són tècniques de motivació i que al final, si voleu que vagin a algun lloc, s'han de recolzar en les motivacions humanes bàsiques. Han de donar de menjar, està molt bé, si gamifiqueu, mira, per puntualitat, cada cop que sigueu puntuals a l'administració us donaran un punt i al final sumaran tots els punts i us convertiran en diners. Això seria una gamificació fantàstica, o sigui, si l'estem associant a temes reals, no hi ha problema, ja, això es fa molt, et donem tants punts, els punts de les companyies aèries, és una manera de gamificació que al final es converteix en diners, amb la qual cosa, no, clar que ens motiva, perquè és una de les motivacions bàsiques és aquesta, és una mica la fisiologia, el menjar, el tenir un lloc on viure i menjar. La segona base de la piràmide que teniu aquesta, que és la seguretat, que és el pagar la hipoteca, i la primera, això és la piràmide de Maslow, ja ho sabeu, i la primera que és el menjar i el tenir això, el sustento básico, d'acord? Si gamifiqueu donant diners, cap problema, no triomfareu segur. També podeu gamificar reconeixent socialment, que és el que us deia dels avatars públics. Jo penso que és de les maneres més efectives. L'avatar meu, del que us deia de la competència autolúdica. Sí, a mi m'agrada molt tenir aquest gràfic, però a més, si en el meu perfil com a esportista, quan algú entra, veu que tinc un nivell determinat, allò també m'agrada, les coses com són. A mi ja no tinc 15 anys i que em facin likes a lo guapa que estic a no sé quin Instagram, potser no em motiva, però potser el fet que se'm reconegui que sí que faig un esforç esportiu m'agrada. És el número de seguidors de Twitter, és una mica el mateix, o el número de likes de Facebook de les coses que pengem, és una mica el mateix. Dius, això, jo sempre ho dic, quan som més joves busquem amor. Més joves o estem solters, cuidado, o estem... Sí, no, perquè això jo sempre ho dic, dic, quan algú canvia molt la foto de Facebook és indicador de que s'ha quedat solter, no ho dubteu, Sí, sí, no cal que ho posi, Sí. O quan tingueu alguna... L'altre dia sortia un estudi de no sé quina universitat que relacionava el número de selfies que la gent es feia la setmana amb la situació sentimental i demostrava que els que es fan molts selfies és que estan molt sols. No, o sigui, després ho penses i dius, és veritat, jo, quina necessitat... Està clar que vols reforçar un tema emocional. En fi, no, de veritat, era un estudi molt seriós. Això dels selfies és tot un fenomen. Els joves de 14 anys, evidentment, estan en una època... estan en una època doncs, d'omplir allò, amb la qual cosa és normal que es facin molts selfies. Això, més endavant, el que busquem a les xarxes socials i el que busquem a la vida en general és reconeixement social, que és una mica una forma més elaborada. Ja no em faig fotos, sinó que escric una bona entrada de blog i quants més likes tinc i quants més retweets, més intel·ligent em sento i més això, formant part del meu àmbit social em sento. Una mica amb això sí que podeu jugar i això, aquests avatars el que heu vist del Core Wars, aquests avatars cada cop més macos i cada cop amb més superpoders, una mica si estiguessin, imagineu-vos això, el portal, ahir, és que ahir se'ls acudia una idea en aquests del Ministeri d'Indústria molt maca, que era això, quan algú de la feina t'ajuda, pots anar a un lloc a votar-lo i allò contribueix a que tingui un millor avatar i que jo quan arribi a aquella administració, a aquell portal de l'empleado o el que sigui, pugui veure que el seu perfil és una ajudadora de grau 1 i tinguem una corona allà fantàstica. Això, en el fons, juga, és gamificació, però no la, o en aquest cas no me la carrego perquè s'està unint a una motivació bàsica com és la de reconeixement social, que aquesta és absolutament... Tots volem ser reconeguts socialment, vull dir que és una cosa que, amb la que sí que podeu jugar i que sí que funcionaria molt bé. Amb un curs igual, el que més estudia, el que millors treballs presenta, doncs això podria tenir un avatar molt més maco que els altres i que els altres veiessin. La clau estaria aquí. D'acord? Tot i així, no oblideu que les motivacions més elevades dels éssers humans són la de dalt, que és l'autorealització, que acaba sent independent del grup també. O sigui, tot i així, no oblidem, no matem les motivacions de veritat intrínseques. Hi ha un exemple molt bo d'això. Un experiment científic,
una guarderia nord-americana. Dius, ja estic fins al gorro de que els pares vinguin a buscar els nens quan els hi dona la gana, que sol ser una cosa comuna. Tanquem a les 8 i els pares es presenten a 8:45, a les 9 estic fins al gorro. Què faig? Perquè veieu el tema de la motivació intrínseca i l'extrínseca. Què faig? Que em paguin, o sigui, cada cop que els pares arribin tard, pagaran 5 euros més a la quota mensual. Se'ls va sortir l'experiment absolutament al revés, arribaven encara més tard, perquè com que pagaven... La motivació, clar, quina era la motivació potent? La intrínseca, la culpabilitat que sentien en el fons d'arribar mitja hora tard. Com que m'ofereixes la possibilitat d'alleugerir-la amb aquesta extrínseca, que és fàcil, que és lleu, que en el fons m'és igual, 5 euros més o menys, doncs al final pitjor encara. Potser aquí a Espanya amb la crisi que tenim funcionaria diferent, però potser aquí la cosa, perquè aquí sabeu que la piràmide si no s'omple la primera no s'omple, no vas a la segona, vull dir que aquí a Espanya potser la cosa funcionaria diferent, però vaja, ens serveix com a exemple. Aquesta és la idea, que millor sempre pensem en la motivació intrínseca i en cap cas gamifiquem anul·lant el desig d'autonomia, que és una motivació intrínseca de l'ésser humà, anul·lant el desig de competència, que també és una motivació intrínseca, i que us he posat aquí les més relacionades amb formació. Aquestes dues són les que més ens poden, podem treballar en formació, el desig d'autonomia, desig de competència i desig de pertànyer a alguna cosa, una mica el col·lectiu de gent que en sap de filosofia o de gent que en sap de no sé quina especialitat. Aquests són els tres més potents en formació, els més intrínsecs, diguem, els més interns, els menys vinculats a premis externs, i penso que són els que hem de mirar de conservar sempre. D'acord? Això és el mateix, el nen que li diu cada cop que provis un examen et compro alguna cosa. O sigui, això ho fem molt els pares, però molt, jo, cada cop ho fem més. A vegades jo sóc una xantatgista total amb la meva filla, jo, i a vegades me n'adono, o sigui, no fa, ja és que ha arribat un punt que no fa res si no li pago alguna cosa, o sigui, ja, no, de veritat, alimenta'm els gats quan me'n vaig de viatge i la nena em demana diners, ja, diu, home, clar, està acostumada que cada any que marxo de viatge li dono diners, i diu, ah, quan em dones, mama? Dic, ostres, sí, si no es moren els gats, no? O sigui, a veure, saps, que és que al final mates la motivació de veritat. El problema és aquest, que els acostumem, cada cop que provis et compraré no sé què. Aneu en compte perquè arriba un moment que estudien per tenir el no sé què i no per aquesta motivació intrínseca que hauria de ser la que haurien de preservar. Però vaja, que ells són molt hàbils, ells sempre intentaran treure els 5 euros. Això estan en una edat on el tema de la base de la piràmide també és molt important. Digue'm. Pel que he entès, tot aquest tema de la gamificació dius que té molt sentit en base a la motivació i estàs dient que molt amb la intrínseca. Jo em pregunto, potser també és interessant la gamificació en el sentit que si tu prens coses o et formes jugant, hi ha un aspecte com no, més... No, això no és, això és un serious game. Aquesta era la diferència que us marcava. Vale. Aprendre jugant és fantàstic. I ja us dic, si hi ha un videojoc que m'explica la Revolució Francesa amb la profunditat d'un llibre i que ho puc fer, és fantàstic perquè és participatiu, perquè sí que és veritat que quan llegeixes, per molt imaginatiu que siguis, no estàs dins de la història, o a veure, sí que t'hi pots ficar, però fins a un nivell. En canvi, un videojoc d'aquests immersius que m'expliqués la Revolució Francesa sent jo un campesino i que després hagués de canviar de rol i sent un noble i que això passés 300 pàgines i que li donés exactament la mateixa profunditat, seria fantàstic. No, això són videojocs educatius, no és gamificació. Gamificació és motivar l'aprenentatge. Gamificació és el premi a l'aprenentatge. Sí? Jo crec que sí que teniu molt clara la diferència, jo crec, a vegades costa una mica, però la història és aquesta. Per aprendre multiplicacions, doncs el típic joc que et posa, mira, un típic, un que fan servir molt per els profes de mates per explicar el tema d'això, jo és que en mates, ja veureu en mates, em falta la base teòrica també em sembla, no, el 2 entre 3, els posen, si Maria, les fraccions, ara, si Maria i Pepe salen del mismo lugar, i no sé, fan com uns gràfics que veus la Maria i el Pepe, veus aquí, per explicar que, per exemple,
1 entre 2 és igual que el 50%. Això seria una tonteria, però farien els dos gràfics i dirien pues, Pepe ha llegado hasta aquí. Això seria un joc educatiu, en el fons. Això estaries intentant transmetre el concepte educatiu a través d'un joc, a través d'una endivinalla, a través d'una cosa d'aquest tipus. Això és superútil perquè tornem a lo d'abans, converteix l'alumne en protagonista de l'aprenentatge. El vídeo jo me'l carrego, però és una mica més personal que la lectura, segons com. No sé, la lectura que pot arribar a ser personal és tan bona que n'hi ha tan poca que potser també podem tirar de vídeo en aquest sentit. El vídeo potser no és estar davant del professor, però sí que el veus, sí que és una persona la que t'explica les coses, amb la qual cosa també és interessant a nivell d'empatia, també és interessant a nivell de que és una persona la que veus, d'acord? Però vaja, no, la diferència és aquesta, per no tornar al tema d'abans. En fi, mantenir la motivació per mantenir-la i gamificar bé, fent premis diferents, inesperats. Els creadors de videojocs, una de les coses, que saben fer fantàsticament bé és que no t'esperis el premi. O sigui, han de ser inesperats, si saben que arribaran allà i tindran allò per gràcia, d'alguna manera per gràcia, i que sigui fàcil començar. No feu gamificació, això és un error comú, encara que no ho sembli. Bueno, tots ho heu viscut, baixes un videojoc per l'ordinador, pel mòbil, pel que sigui, i la pantalla 1 et passa 3 hores i mitja, mai més, o sigui, penges el videojoc ja. O sigui, sempre ha de ser molt fàcil començar. I a més, ha de ser molt fàcil tenir un nivell semblant al dels altres. Imagineu-vos que poseu una barra de progrés al Moodle, però resulta que és molt fàcil que algú pugui estar, que el segon dia algú estigui al 90% i l'altre al 10. Ostres, és que quan entro, em veig al 10 i veig a tots els altres al 90, ja no entro més, perquè dic, jo sóc una inútil, vull dir, per això no serveixo. O sigui, que no costi massa tampoc avançar, o sigui, fer bastant equilibrats els nivells d'assoliment dels objectius. D'acord? Són tècniques de gamificació. En fi, jocs de gamificació, un joc per controlar el número de vegades que consultem el mail al dia. Jo no sé si us passa, però jo aquest l'hauria de fer servir. Em premia, en lloc de castigar-me per res, el que fa, no és que no em deixi obrir el mail, sinó que jo durant tot el dia, quan acabo el dia, això ha estat controlant el número de vegades que l'he obert i em dona punts o em dona una sèrie de recompenses per no obrir el mail. O sigui, si l'obro poques vegades, tindré un nivell més alt en aquest joc que els que l'obren més vegades. Evidentment són coses que sí que poden funcionar. Al final es tracta de fer les coses més agradables. Deixeu que us posi aquest vídeo, que a mi m'agrada molt, i que parla precisament d'això, i parla sobretot de com de sociables som, i que una de les maneres de fer-ho més agradable era el que us deia abans, de que al final tot és reconeixement social. On està? És aquest? Ah, l'he tancat, molt bé. L'he tancat. A veure, on el tenim? Hi ha tantes finestres, m'estic fent un embolic. Aquesta millor no la tanco, que potser... A veure, on la tenim? És aquesta. No, jo en tinc dos, ja? Bueno, és igual. Aquest. No sé si l'heu vist mai, però la veritat és que deixa... També parla molt de motivacions humanes, en el fons. Thank you.
personalities. Karen Gate. A mi em va agradar molt aquest vídeo per il·lustrar el tema de la col·laboració, d'inclús la desconnexió. Estar tot el dia connectat al WhatsApp és com l'orquestra, en el fons. Estàs connectat a allò que s'està movent, que és el teu món. Quan desconnecten del WhatsApp, per això ens costa tant, en el fons a l'ésser humà li agrada molt estar connectat i que el grup funcioni, estar en harmonia amb el seu grup. Jo penso que és molt xulo perquè metaforitza molt bé aquestes coses. En fi, alguna reflexió, qüestió, pregunta, penseu que sí que s'ha de gamificar, que no s'ha de gamificar? Esteu d'acord amb que som massa impacients i que cal regular una mica també això de la paciència de la gent i totes aquestes coses? Sí? Sí. De fet, em sembla, és un comercial, si poseu Cow Gates, C-O-W, Gates, no sé per què, no sé ni què anuncien, suposo sabates, em sembla, o alguna cosa així. I si no, de totes maneres, suposo que penjaran la presentació a Slideshare i a l'escola, vull dir que si punxeu, anireu segur. Vale. Alguna qüestió al voltant de tot això? Si no, us poso un altre vídeo. Bueno, deixeu... Si no hi ha qüestions... Ah, sí, per allà, vinga, fantàstic. Només era com una aportació, no? El meu fill quan juga a la Play, que els encanta, que s'hauria de mirar si a nivell educatiu també es podria potenciar, no? Parlen de la independència de Catalunya, perquè parlen gent de la resta d'Espanya i tal, i és com molt curiós, no? D'un tema tan lúdic, no? Que suposo que això és algú que es parla a nivell nacional i tal, i de tant en quant va sortint, i jo veig que va parlant i va explicant, i ell diu el que ell pensa, el que l'altre, i és supercuriós com... Això, no, quan jo dic que internet ha trencat amb la soledat, o sigui, el tòpic de l'aïllat socialment jugant a videojocs tot el dia sense relacionar-se amb ningú, etc., no existeix ja, perquè els jocs són socials. És molt complicat jugar a internet sense que el joc sigui social. No n'hi ha ja de jocs d'aquells que et descarregaves i jugaves al teu equip. La gran majoria, de fet, la gran majoria et permeten socialitzar el joc, i tots ho fem, perquè és molt més divertit jugar amb altres persones que jugar sol, en el fons. O sigui, i això penso que ens passa a tots, sociables o no, que ens pensem o no que som sociables, tots som molt sociables. Aquest és el tema, que realment l'ésser humà, si no és en grup, no és res. I això és una mostra més, de que inclús els videojocs s'estan tornant àmbits... Jo, en lloc d'això, posava un exemple de com sociables som, la gent lliga amb la palabrados, i és una cosa que no entendré en la vida. Heu jugat... I els triviados, i la gent coneix la parella amb això, jo és una cosa que no ho entendré en la vida, perquè jo ja sóc conscient de que jugo amb un ente estrany, o sigui, sí que sé que hi ha una persona, però ni se m'acudiria quedar, no ho sé, els joves lliguen amb la palabrados, o sigui, és que realment penso que com a eines de socialització, tots aquests recursos online són úniques, i potser no amb altres generacions on som una mica més, ja us dic, jo amb la palabrados, de fet, a vegades no intentes ni plantejar-te aquí a l'altre costat, o sigui, no, directament, però ells no, ells ho viuen com a formes de sociabilització doncs normals i habituals. En fi, alguna qüestió més? Bueno, perquè sapigueu com està això de la gamificació al món, tothom està gamificant, però en el fons, o sigui, el 53% dels usuaris de Facebook juguen a jocs, tot això que us acribillen amb invitacions als Farm Sagas i als Candy Crush, era aquest, era horrorós també, i tot això és potent, o sigui, és un 53% d'usuaris de Facebook, però sobretot a mi la dada que més m'interessa és la que deia el que jo us deia. En el fons, el 70% d'empreses del Forbes Global 2000 gamificarà el 2014, però el 80% fracassarà. Si no gamifiquen sobre necessitats reals, sobre motivacions reals dels éssers humans, fracassaran. O sigui, no feu el mateix, mireu de gamificar sobre la competència... En formació, si sabem que la gent el que vol és ser competent i en lloc de fer avatars cada cop més macos, el que fem és avatars que cada cop mostrin més a l'exterior la seva competència, a l'exterior i a l'interior, que cada cop que entris al joc et diguin felicitats, ja ets un expert en no sé què, ja està, o sigui, ja estàs gamificant però recolzant-te amb una motivació real, amb una motivació intrínseca que al final són les que faran que allò vagi a algun lloc. En fi,
fases del procés de gamificació. Jo penso que és molt tard i no és tan interessant això com altres coses. Sí que us les resumeixo, però no farem l'exemple pràctic. Però així, en senzill, identificar el problema és que la gent ens arriba tard a l'administració. O no, va, fem un de formació. És que la gent no entra a la plataforma de formació, es descarreguen i volem que entrin perquè interactuïn. Es descarreguen els PDFs i no ens entren als fòrums. D'acord? Això podria ser el problema. Establir l'objectiu. Volem més entrades als fòrums. Volem que la gent entri més a la plataforma. Identificar el comportament que volem canviar. Doncs això, entrades concretes, anem a buscar. Això haurem de parlar amb l'informàtic que ens deixi detectar com podem mesurar aquelles entrades concretes. Molt important, definir els perfils del nostre públic. Imagineu-vos que els viatjants de primera de qualsevol companyia aèria, quan arribin al seient de l'avió, els hi posin un valet de 10 euros de compra al Mercadona. Mai més, mai més, i van perquè són rics, no, i van perquè en tenen més diners que els altres, no, si els hi donen un vale, els estan tractant de pobres. O sigui, en el fons és importantíssim el perfil de l'usuari. En el fons, jo penso que us vull destacar aquest perquè és el més important. Analitzeu el vostre públic i, depenent de com sigui el vostre públic, doneu-li un joc o doneu-li un altre. Jo, se m'acudeixen molts exemples, però aquest del vídeo és boníssim. Això era un comercial, era un anunci de videojocs, en el fons. Aquest d'aquí. Aquest a mi em sembla molt, molt bo. Ja veureu. Sobre la importància dels perfils a l'hora de gamificar. A veure, el teníem aquí. Aquest era. Ui, des del principi. Torpe amb això de les tecles avui, a veure. On te'l tinc ara? M'ha escapat. És aquest. Mai aquí, mai a hu. No l'heu vist des del principi. Stuck in the wrong game? At bowl.com, you'll always find the right game for you. Like SingStar. Això, que triar bé el videojoc, si a la nena li posem això, es queden al·lucinats. No l'heu entès? Us el torno a posar, que és que com que s'ha creuat amb dos, ja s'ha fet aquí una mica d'embolic. Vale? Vinga, fem... Sí, sí, ja és la... Vinga, anem acabant. La idea és que debatem una mica sobre i fem més interactiu tot això. Vaja, no us veig amb moltes ganes de parlar, però vaja, feu-vos la idea que d'aquí uns minuts us faré parlar. Vale? En fi, per identificar els perfils es diu que hi ha quatre tipus bàsics d'una de les teories més potents sobre gamificació. Diu que hi ha quatre tipus de perfils bàsics. Els killers, que serien els que volen matar coses, volen, quan juguen, volen matar coses. Estan, a més, són molt competitius, el que miren tot el dia el rànquing, miren tot el dia les medalles que els hi dones, etc. En aquests els hi van molt bé quan fas això, quan fas leaderboards, que són aquests panells on apareixes, entre d'altres. No sé si havíeu jugat als Pac-Mans de petitets i quan guanyaves t'apareixies allà entre no sé quants que havien, doncs apareix més amunt o més avall. És el panell aquest dels leaderboards, d'acord? I els rànquings, doncs això, que jo entro i puc veure això, si ho féssiu a l'organització i estéssiu en una organització molt competitiva o en un curs molt competitiu que fos d'un perfil d'usuari molt competitiu, potser seria interessant que quan entressin els diguessin: ets el número 2 del curs, ets el número 1 del curs, si fas tal lliçó seràs el número 3 del curs, en fi, coses d'aquest tipus. Amb un perfil determinat us podria funcionar bé, però ja us dic, no us equivoqueu de perfil, perquè si les persones, si el perfil és d'aquests, són socialitzats, en el fons, ara us dic, sou pocs homes, m'atreveixo a dir-ho, si teniu molts homes al curs, funcionen més bé els rànquings, si teniu més dones, solen funcionar més els socials, el que el focus no sempre és així, però a vegades, per qüestions culturals i educatives i de gènere, que es diu, a vegades sí que és així, que esteu més educats en la competitivitat que les dones. Llavors, en el cas de dones o de públic molt social, tampoc és això, jo, gent d'humanitats també sol estar més en els perfils de social, eh? no tant home-dona. En aquest cas, el focus, la gent videojuga, sí? Això també m'estic colant, no té per què ser un videojoc, podeu gamificar en fitxes,
Això també, tinc el vici de dir sempre videojoc, i no és videojoc, vull dir joc. Quan dic videojoc, vull dir joc, d'acord? Però això, el focus estarà, doncs, això, la gent està allà per fer contactes, per fer xarxa. Llavors, crea equips col·laboratius, que per guanyar, que per els exercicis del curs siguin col·laboratius, totes aquestes coses més de contacte entre éssers humans, d'acord? I en lloc de, per exemple, donar-li rànquing, això, per exemple, mireu la diferència, si tinc killers, donaré importància, faré rànquings i faré avatars d'aquests que cada cop es vegin més poderosos o que es graduïn amb nivell de poder. Si tinc socialitis d'aquests o socialitzadors, perfils més socials, el que puc fer és que els avatars ens parlin més de com és la persona. Que si jo punxo aquí, sàpiga que li agrada caminar, que li agraden els esports tal, que li agrada no sé quines pel·lícules de l'estil tal, etc. En aquest cas estic facilitant el perfil socialitzador, no tant el competitiu. D'acord? O sigui, mireu que són plantejaments diferents. Els aconseguidors, això amb un model és complicat, però vaja, sí que no, tampoc, no pots accedir a la lliçó 2, de fet ja es fa, no pots accedir a la lliçó 2 si no has acabat la 1. O sigui que la motivació per acabar-ne una sigui poder descobrir l'altra. A tots se'ns acudeixen jocs que van per aquí, que fins que no acabes una pantalla no pots accedir a l'altra. De fet, s'aprofiten d'això per cobrar moltes vegades, els jocs actuals són gratis fins que vols veure no sé què i llavors et fan pagar. Els impacients paguen. Tornem a allò d'abans, els impacients paguen, els no impacients treballen més, els impacients paguen. I els exploradors, una mica que estan, doncs que volen, això és el que sí que és difícil de fer en un model perquè es referirà més a, o sí que ho podríem fer, doncs hi ha determinats vídeos que només pots veure si has fet amb un nivell 10 les lliçó 1, 2 i 3, això podria ser la clau. Hi ha determinats continguts que només es podran veure si has fet molt bé no sé quines lliçons. Això a algú motivat pel desig de descobrir, d'explorar, li podria venir molt bé. En fi, acabem ja amb això, que ja us dic que lo interessant és que debateu, però abans d'acabar, espera, a veure si em deixo alguna cosa important, deixeu-me seleccionar-vos a... Tinc dos vídeos per posar. Sí que dona temps, no? Posar-los o no? Sí? Sí? Vale. Tenim dos vídeos. Tenim un que és el de la Fan Theory, o sigui, això arriba a temes... No sé, heu sentit parlar de la Fan Theory? No? Us he posat aquest vídeo perquè l'altre està molt vist, ja. Heu vist un vídeo d'Estocolm d'unes escales que hi posen un piano? Vale. Doncs això és la Fan Theory. Us poso aquest vídeo que és una mica... Però l'important és la idea. Aquí del que es tracta és de... És un exemple clau claríssim de gamificació. Del que es tracta és de convertir en joc algo que en principi no és un joc. Llançar les coses a la brossa d'entrada no és un joc. Però convertint-ho en joc puc motivar que la gent ho faci amb més freqüència en aquest cas. D'acord? Jo us el poso i veureu com s'ho munten aquí per aconseguir això. Això és tota una consultora, eh? Tu vas allà i els dius, vull aconseguir no sé què, i et diuen, i no és videojoc, ja veieu que és un joc físic en aquest cas, i et munten tot el dispositiu per motivar determinat comportament. A veure, això no sé què passa, que cada cop que punxo, no és... Ara. Sembla que també el tenia per aquí... Deixeu-me tancar els que ja tinc, que si no això es torna boig. Ja. Aquest és, aquest ja el tenia mig carregat. Va servir 41 quilos més del que era habitual. Ja la van a buscar directament. No.
Un exemple conegut de gamificació en l'àmbit educatiu és aquest d'aquí, la Mozilla Open Badges, que és una mica... Aquesta idea jo penso que sí que està bastant bé, perquè inclou el reconeixement social també. Aquesta idea és que institucions educatives, universitats, centres de formació, el que vulgueu, pacten amb Mozilla una certificació que substitueix els diplomes tradicionals. O sigui, en lloc de donar-vos el diploma a final de curs, anem al públic un altre cop. No sé on se us acudeixi fer això amb gent de 50 anys. Diu, ara no et donarem diploma, et donarem... Un... I no és tant l'edat o amb gent molt poc tecnològica. Igual sí, que tenen 50 anys i estan més al Facebook que ningú, però amb gent que no estigui molt ficada en l'àmbit de xarxes. Perquè si li canvies el diploma per una medalleta virtual, potser t'engeguen. I, no, no, i realment imagineu-vos els col·les. Que t'arribi el nen de classe i et digui no, aquest any no tinc les notes, aquest any has d'anar al meu Facebook a veure què m'ha posat el profe. I dius, perdona, o sigui, no quadraria. O sigui, mireu sempre el tipus de públic. Eh? Jo recordo sempre una frase d'aquestes que tinc sempre al cap, que és una frase de la Madre Teresa de Calcuta, o no sé, jo també em lio amb els sants aquests, però que no sé quina xerrada d'empresaris els va dir una cosa que a mi em sembla fonamental. Els va dir, per triomfar en aquest món de negocis o si vols d'alguna manera triomfar en el món en general, has de saber fer dues coses. Una en funció pública és més complicada, però l'altra no tant. En funció pública i en qualsevol treball, de fet, estimar els teus usuaris, aquesta ja us dic, amb una mesura concreta, tampoc. Això ho explico a educació i diu, estimar els nens de 10 anys a primària? Diu, sí, home, sobre. No. Evidentment és complicat, aquesta és complicada, però sobretot, conèixer molt bé els teus usuaris. Jo crec que aquesta és la clau. Eh? Per qualsevol cosa en aquesta vida, en aquest àmbit, sobretot conegueu molt bé a la gent a la que us adreceu. I aquí està la clau una mica de l'open badges aquest. Si és gent molt tecnologitzada, potser li és més satisfactori que li donis medalletes virtuals, que es diu, que no el diploma. A més són medalletes a l'estil clàssic, que te les posaven aquí, anaves pel carrer i tothom les veia. Ara te les poses al perfil de Facebook, vas pel carrer virtual de la plaça del poble virtual, que sabeu que m'agrada a mi dir, que són les xarxes socials, i tothom veu que la tens allà. El LinkedIn està començant a fer coses d'aquestes. Si us hi fixeu, el LinkedIn ara una mica diferents, però la gent certifica experteses. Això és una mica el portal de l'empleado aquest que deien, també tenia una mica aquest sentit, que tots els altres anessin dient, ella és experta en tal, tal i tal. I quan això estés validat per molta gent, li donéssim una medalleta que apareixés al seu perfil. Evidentment, no anirà amb una jaqueta. Això és com a l'exèrcit, no? Les condecoracions serien una mica... tindrien el mateix sentit. No anirà amb una jaqueteta amb les condecoracions, però sí que podem entrar al seu portal. A més, és un directori de serveis útil. Moltes vegades, quan entres en una organització, no saps qui domina què. No saps que tens un dubte, però no saps a qui preguntar-li. Llavors, és una manera de formalitzar això, que en lo informal ja funciona. Tu no saps a qui preguntar-li, però vas a la recepcionista i li dius, tu saps d'algú que sàpiga? I normalment la recepcionista és la que t'orienta i et diu, mira, aquella d'allà és la que més en sap de no sé què. Però vaja, és una manera de formalitzar-ho. Però, en fi, la medalleta, això, la gràcia que té és una mica també aquesta sensació que tenim a xarxes socials de que ens podem inventar titulacions. Ja no és que jo posi en el currículum que sóc llicenciat en tal, sinó que hi ha un link que quan punxen en aquella medalleta de la Mozilla i Stanford, va a Stanford, comprova la dada i després em torna que sóc llicenciat en tal. O sigui, és una manera també de certificar d'identitat digital, en el fons certificar d'internet. Aquestes coses sí que jo penso que són bastant atractives i que sí que en un futur serà més útil donar-los això que donar-los el tros de paper. Hi ha una enquesta molt recent amb joves que a mi em va agradar molt, que demostrava que els joves avui dia valoren dues coses per sobre de moltes altres, inclús per sobre dels diners, que ja em direu, bueno, pobres no és el que els hi toca, tampoc tenen més remei, però això, valoren dues coses per sobre de les altres. Una, la responsabilitat social. Comprarien productes ecològics gairebé sempre, encara que fossin una mica més cars que els no ecològics, si existissin. Tu pots comprar ous ecològics, però el iogurt ecològic ja és més estrany. I la sopa ecològica ja ni us explico. O sigui, realment hi ha molt poca oferta de producte ecològic. De fet, és un filó d'ocupació aquest. Diuen que com una bona manera de... Els joves valoren més, així com la meva mare sobre els ous ecològics, la pobra mirarà el preu i ja està, ni ecològic ni no ecològic, els joves no. Els joves cada cop més es poden gastar una mica més pel valor aquest ecològic. I el segon punt, que és el que em referia, era l'actualitat tecnològica. Jo, els de Madrid els diria el
deia l'altre dia, no sé qui proposava posar robots a no sé on, i deien, sí, és una barbaritat. Diu, sí, és una barbaritat, però sobretot per canviar la imatge del funcionariat, una mica sempre es té aquesta imatge de funcionariat d'altra època, gris, etc. Tot el tema dels codis QR, aquestes tonteries tecnològiques, encara que siguin tonteries, ajuden, penso que ajuden a canviar aquesta imatge. Jo sempre explico, te'n vas a Suècia i és una de les coses que crida l'atenció, no del funcionariat, de la societat en general. Per pagar als supermercats ja no et demanen la targeta, l'has de passar, tu la passes per davant d'una cosa i ja està, o sigui, tu arribes al supermercat, fas així i te'n vas. Són tonteries, però que et donen una imatge de que és una societat més avançada. Després potser no ho és, i em posaria molt crítica si parlés de la societat sueca, però aquestes tonteries poden arribar a canviar la imatge pública d'una manera espectacular. Tema d'actualització tecnològica. Moltes vegades es tracta d'això, d'adaptar-nos a base de petites coses. Sense oblidar les antigues, que dèiem abans, per acabar ja de tancar el cercle, sense oblidar que hi ha coses que cal preservar. En fi, el debat, va. Voleu dir alguna cosa? És que a mi em sembla que costarà, per això m'enrotllo, perquè veig que no estan molt participatius. L'estiu és així. L'estiu la gent està menys participativa. No, però va, segur que teniu alguna opinió o alguna reflexió. Esteu d'acord amb tot o no esteu d'acord amb res? També podria ser. Bueno, jo diria que ens has comentat coses molt obertes, no? No sé si recullo una miqueta el sentiment. Coses molt obertes, coses de futur. Què ens recomanes? Concreta'ns dos o tres coses que ens recomanes a les unitats de formació, que treballem amb adults, jo diria que l'entorn, que la cinquantena, bueno, la mitjana, deu estar per ahí, no? No són encara aquests joves. Què fem nosaltres? Perquè m'ha anat bé tot el que has obert, però nosaltres què fem? Què feu per què? No, clar, a veure, és que clar, dit això així, dius, què fem? Què fem? Jo penso que sí que us he dit o per on hauríem d'anar. Jo penso que ens estem centrant massa en continguts concrets. Quan trobar un tutorial per complir no sé quin o per fer no sé quin llenguatge concret de programació és molt fàcil a internet, però el que és difícil és trobar la base. Jo crec que aquesta és una bona pista de com es diu, el contingut no és l'important, no, és que ja no és l'important, però la base sí. I penso que les institucions i les escoles estem oblidant això molt. No, per una tendència de mercat, que se'ns ha dit càpsules formatives, cortetes, no sé què, potser no és això, potser hauríem de fer l'altre. Perquè l'altre és molt fàcil a internet, si us hi fixeu. Jo, un cop que sàpiga informàtica, torno l'exemple, soc repetitiva, però és que és clau, si sé informàtica, qualsevol tutorial de llenguatge de programació, qualsevol vídeo, qualsevol cosa em serveix. Si no en sé, qualsevol cosa em perdrà i acabaré perdent el temps segur. Aquesta és una clau. Més coses, lo d'actualització tecnològica, jo penso que sí que s'ha de gamificar una mica, sí que estaria bé els Moodles, etc, algun element de gamificació, anant en compte de no passar-nos, anant en compte de no això, anul·lar les altres motivacions. Però això, invertir la classe, allò que deien per allà, que ja ho estaven fent, de fer més activitats però de participació, de projecte a l'aula i més d'estudi fora de l'aula, sigui en vídeo, sigui en PDFs, amb el que vulgueu. Totes aquestes coses jo penso que sí que són recomanacions reals. Entorns personals d'aprenentatge. Feu servir social media com a fons. No doneu només referències bibliogràfiques perquè el llibre té una data de caducitat. En canvi, el compte de Twitter de l'escriptor no. El compte de Twitter o de l'investigador. Aquestes serien les més concretes que se m'acudeixen ara. No sé si us n'he donat alguna més de concreta. Quina més? A veure, ara no me'n recordo. Però sí, no, jo penso que sí que intento que de tot això sí que hagueu pogut treure algunes idees. Que concretar és difícil si no em dieu el col·lectiu de 50. Quin és el problema? Vale. Doncs mira, doncs jo penso que aquí hi hem arribat entre tots. Ja no és que us ho hagi dit jo, sinó que entre parlar aquella reflexió sobre el vídeo i l'autofeedback que m'he donat jo de no parlar de videojocs i jocs, potser ens estem pensant que aquests de 50 no poden accedir a tot això perquè no tenen competència tecnològica i ens estem equivocant. Potser poden accedir a les Flipped Classroom perquè saben llegir un PDF i potser poden accedir a gamificació perquè saben
fem-ho amb fitxes, no ho fem... O, a veure, el del model i la barra de progrés jo penso que no exigeix massa. O si aconseguiu que dominin el model, també dominaran la barra de progrés. Però que penso que sí que precisament a tot aquest públic tot això que he explicat té menys de tecnologia que de concepte. O ho podem fer amb tecnologies o sense. Realment jo penso que qualsevol d'aquestes coses les podem fer sense tecnologia. Algunes no. El gràfic aquest meu de cada cop que surts, que se't reflexi en l'esport que fas, per exemple, seria difícil sense tecnologia. Bon, ho puc fer a mà, però la resta no són especialment tecnològiques. Ara, anem amb compte perquè aquest públic, el que us dic, s'ho esqueixarà. Si us poseu a fer moltes coses d'aquestes, no li semblarà seriós. Tot això de la fan theory, fer les coses divertides. La meva mare veu això, acaba veient el logo de Volkswagen i diu, què fa Volkswagen fent aquestes tonteries? No haurien de vendre cotxes? En canvi, la gent jove se'n va als festivals de Red Bull que són d'avionetes que van per la platja, que ja em direu a mi que tenen a veure amb el Red Bull. Però és igual, ells hi van i els hi agrada. O sigui, també hi ha un canvi generacional envers major joc, informalitat, diversió, etc. Això també és real. En fi, vinga, per aquí. Sí, jo és que, a veure, és un plaer, ja coneixem amb la... Igualment. Això sí. Això segur. És una xerrada, o almenys el meu cap anar una mica, i llavors parlant de la ramificació, que per fi he entès el que era la ramificació, no m'he de dir. No, no. Perquè jo fins ara, a veure, ja anat, m'ho han parlat i llegit, però tenia aquesta confusió sí. de fer jocs de videojocs, i jo deia, això és molt primer, caríssim. Clar, a més això, sí. Que no podem arribar-hi, llavors millor deixar-ho. No? Sí. I llavors, m'ha animat, que no és el que jo... I parlant del tema tecnològic, i aquí ho comentava una mica amb broma, a veure, tothom està enganxat al Candy Crush, però de 60 i pico cap a un, Sí. A veure, el focus, que va dir, el tema tecnològic, quan volem... Sí. No. Mira, com sempre, al final la tecnologia no és l'important, l'important és la necessitat que omple. I la gent necessita desconnectar. Jo, el de jugar en el fons, jo no jugo massa, però ho trobo a faltar. Quan estàs jugant amb una tonteria d'aquestes, només estàs pensant en allò, i això és el que necessitem. És meditació, en el fons. No, perdoneu-me perquè no. Però... Sí. Quan els va bé... Però el Candy Crush. Sí. Sí. No. És les ganes relacionades amb el que t'omple allò. La meva mare és un hatxa en Facebook, la dona. O sigui, la dona amb el Facebook es defensa les amigues, la gent que no veu fa temps, me la poses en un Word i es mor allà. Vull dir, per què li serveix el Word, en el fons? Per poca cosa. En canvi, el de tenir estar jubilada i veure les amigues de fa anys, doncs és fantàstic per ella. I és aquesta, és la necessitat, al final. Jo sempre, quan es forma gent gran, parlo d'això, parlo de... Doneu, per això el del perfil, també, del jugador. Dius, no, és que no tots som iguals. Aquest senyor li ve bé això i aquest senyor li ve bé una altra cosa. Si identifiques allò, el problema no és la tecnologia, el problema són les ganes, és l'altre. Sí. Vinga, això, mira, ho posem amb els grans, però els joves. És que els joves no estudien a internet. Tu als 14 anys estudiaves, estaves tot el dia a la biblioteca o a la plaça del poble intentant escapar-te d'estudiar. A veure, siguem realistes. Jo ho fèiem el mateix per telèfon, amb les amigues. Són joves. A veure, primer de tot són joves, que a vegades els estem exigint que no siguin el que són. I a vegades no, a vegades hi ha joves que sí que estudien a internet i també hi havia joves que es passaven hores i hores a la biblioteca. Vull dir que no... Això, però pocs. Les coses com són, pocs. En fi, bueno, jo crec que ja estem fora de temps, no? Estem aquí just amb el temps. Jo demanaria un aplaudiment per la Dolors. Per totes les finestres que ens ha obert.
Llavors, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I moltes gràcies a tots i totes per haver-nos acompanyat, per estar en aquesta sessió, per aguantar última hora. Això té valor. I ens veiem el proper dia 10, que farem pràctiques amb els codis QR. Molt bé. Doncs, moltes gràcies a tothom.